explicar una mica el perquè de tot això, junt amb Busqueta. Llavors després parlarem de sobirania alimentària i després de sobirania energètica. Llavors entre amics sí que ens agradaria que poguéssim intentar fer un debat i també aportacions d'experiències que vosaltres conegueu, que s'estiguin duent a terme o que es puguin dur a terme en un futur, per tal doncs, de començar a teixir tot aquest tema de sobirania. Bon dia a totes, agrair a la territorial del CAP que hagi acollit la formació, agrair-vos a totes que portem uns... no sé si... Vale, com deia, bon dia, gràcies a la territorial del CAP per acollir la formació. Disculpeu el retard, 35 minuts, no està mal, estem intentant millorar la mentalitat. I jo ràpidament intentaré explicar d'on ve, d'on naix aquesta, no el projecte, sinó aquesta visió, diguéssim, de voler dotar l'organització, sobretot la feina municipalista, d'un horitzó comú. I bàsicament naix el fet de les últimes eleccions municipals, de passar de 100 regidores a 400, de passar d'11 alcaldies a 32 i de fer una mica la reflexió de que bàsicament el que estàvem fent a les alcaldies i als equips de govern i a aquells llocs on teníem una forta oposició era una feina de gestió més o menys, bueno, més o menys reeixida, però que es trobava molt limitada per el propi dia a dia. És a dir, veiem que les nostres alcaldies bàsicament el que dedicaven els esforços era gestionar el dia a dia de la institució i quedava poc temps per a reflexionar una mica en clau de cap a on volíem anar, cap a on volem dirigir la feina municipalista i quins projectes duem a terme als municipis més enllà d'una simple gestió. En aquest sentit, doncs, vam trobar que una gent majoritàriament vinculada a Taifa estava elaborant uns treballs teòrics que és el que us presentarà Josep Manel ara i tota la resta de companys sobre la necessitat de recuperació de les sobiranies i vam veure que això seria molt amb aquest horitzó comú que volem donar a les alcaldies i als equips de govern i també a la resta de municipis i fins i tot a la resta de moviments, encara que no estiguin a les institucions, una mica amb la voluntat, com tenim els nostres programes electorals, de transformar d'arrel aquesta societat. Sense més, vam intentar decidir treballar-ho en l'àrea d'acció institucional, que és la que s'encarrega de l'assessorament local, no només a les alcaldies, sinó a la resta de nuclis locals, i una mica estem amb això, estem intentant fer aquestes primeres feines de formació i per això era important fer una formació territorial, perquè ja vam fer una formació nacional a Navàs, que va tenir bastant assistència. Farem aquesta aquí a Tarragona, després farem una altra a Vilassar, farem una al País Valencià i una altra a Palma, una mica amb la intenció d'estendre aquesta tesi, però dir que els treballs estan intentant ja dur-se a la pràctica mitjançant ara mateix una feina bastant inicial de generar una experiència, una prova pilot a l'alcaldia de Navàs, que com sabeu té majoria absoluta i és una alcaldia consolidada de la CUP. Jo crec que sense més, l'alumne no sé si vol explicar una mica com s'ha dit... Ah, vale. Pues res, sense més, moltes gràcies i res, i bon dia i esperem que us agradi. Hola, bon dia a totes. Primer de tot, doncs, com és recepte, doncs, moltes gràcies a vosaltres per la vostra assistència que s'ha fet bon dia aquí i, evidentment, doncs, a totes les persones tant de la Territorial del CAP com a la gent nacional doncs, que han fet possible doncs, que aquesta activitat d'avui doncs, es faci realitat. Una mica a mi em toca, doncs, en un espai breu de temps, situar-nos quin és el marc de reflexió que nosaltres doncs, pensem que és l'adequat a l'hora de pensar doncs, la nostra intervenció política des dels àmbits en els quals doncs, treballem doncs, a nivell institucional i a nivell doncs, també organitzatiu. En bona mesura, el que nosaltres pretenem amb el que doncs, us venim a exposar avui és que més enllà doncs, dels escenaris, doncs, podríem dir, de política global i macro en què ens trobem discutint cada dia, és fonamental per nosaltres, doncs, des de la nostra perspectiva transformadora, des de la nostra perspectiva anticapitalista, doncs, començar doncs, a analitzar, primer, en quina realitat ens trobem, o sigui, com és el món en què vivim avui nosaltres, i quins són els elements que nosaltres pensem que podem començar a introduir en la nostra pràctica quotidiana
per tal d'avançar cap a aquesta transformació de la societat. Al final nosaltres el que venim a plantejar avui és una estratègia de fons, és una estratègia de canvi profund que pensem que ha de ser el nostre relat, si nosaltres voleu, el nostre full de ruta en aquest procés de construir estructures populars que ens permetin plantejar el procés d'independència no només com un procés formal, sinó com un procés carregat de contingut. I aquest, nosaltres pensem que en definitiva és el paper que hem de jugar. Està clar, diguem, que les propostes que nosaltres venim a plantejar avui aquí i una mica el marc de reflexió doncs, que us situarem no és un marc de reflexió de la immediatesa, d'una forma. O sigui, les propostes que nosaltres anem a plantejar-nos avui no són propostes d'avui per d'aquí mitja hora, perquè ens entenguem. Són propostes a treballar. Nosaltres el que venim a situar i ens sembla molt important és un horitzó. És un llindar de reflexió i d'intervenció, evidentment. O sigui, quan nosaltres doncs, des de les nostres alcaldies, des dels nostres espais, doncs des de les nostres regidories, des de com nosaltres hem d'interpretar quin és el nostre procés d'intervenció política, doncs puguem explicar cap a on ens volem dirigir. Quina és la nostra proposta de transformació profunda d'aquesta societat que evidentment nosaltres vinculem en el procés del guany de la sobirania política i evidentment de la sobirania nacional. I aquí és on una mica doncs, situaré la meva reflexió. Nosaltres pensem que a l'hora de plantejar la nostra intervenció avui, aquest procés d'intervenció política no és independent del moment en què es troba doncs, l'evolució del capitalisme tal com és i en bona mesura tampoc és independent de quin és el paper que nosaltres venim a jugar de forma concreta diguem, en les nostres alcaldies. En aquests dos marcs diguem, que situen doncs, els nostres graus de llibertat d'intervenció, les nostres possibilitats de fer coses, és en el que nosaltres pensem que hem de situar la proposta del guany de les sobiranies en aquest procés de transformació social. El primer tema, diguem, o el primer gran element és quin és el capitalisme que ens trobem, en quin tipus de societat ens pot intervenir. Nosaltres no la triem, és la que hi ha. Tant de bo fos un altre. No podem decidir això nosaltres. La dinàmica de l'evolució del capitalisme ens situa en un marc social, econòmic, en el qual nosaltres hem de posar la nostra falca, hem de mirar de redirigir això en la direcció política que nosaltres considerem oportuna. Nosaltres el que venim a plantejar-nos avui és que quan nosaltres pensem en quin tipus de societat ens tocarà intervenir d'ara en endavant, en quin marc social ens trobem situats, nosaltres el que diem és que l'evolució del capitalisme tal com és ens situa en marcs en què les lògiques de precarietat social, les dificultats diguem, de les persones per desenvolupar la seva vida amb dignitat, tant en el marc laboral com en el seu marc de relacions socials, esdevindran definides en la lògica que el capitalisme té plantejada per majors increments o per una pressió més gran diguem, de les condicions de vida material. O sigui, els nivells de precarietat tendiran a incrementar-se. Les raons, les necessitats de reproducció ampliada de guanys diguem, del capitalisme avui. Un capitalisme, si vosaltres voleu, molt més agressiu del que estàvem acostumats en les darreres dècades. Això ens introduirà doncs, en aquests contextos on veurem que els nivells doncs, això, d'explotació diguem, en els processos productius, de disposició dels nostres drets col·lectius, sanitat, educació, assistència social a partir diguem, de les polítiques de redistribució. Veurem com tot això, diguem, aquests processos de disposició també s'incrementen. En situacions, diguem, en marcs, en les que cada vegada la dissidència serà més penalitzada, molt més reprimida i les decisions preses al marge de la ciutadania, en processos cada cop més autoritaris. Fixeu-vos que avançarem cap a escenaris en el que l'Estat es retraurà, per tant, del subministre dels drets bàsics fonamentals i, per tant, també retraurà els recursos destinats a això. Veurem, diguem, que cada vegada l'assistència o la cobertura de drets es farà, diguem, en mecanismes de simbiosi entre l'Estat i l'empresa, i lo privat, lo públic i lo privat. Lo privat se n'encarregarà d'explotar tot allò rentable, a l'Estat li quedarà ser un Estat providència, un Estat misèria, un Estat que cobreix, diguem, allò indispensable. I dins de l'Estat, a qui li tocarà fer aquesta tasca, sobretot als ajuntaments? Solucions de final d'ampolla. Totes les administracions, els fanelonguis, arriben als ajuntaments que són els que han de fer front a la realitat amb la que es troben. Com ho faran? Com podran. Posant els recursos que els hi quedin, o mirant de veure si amb el banc d'aliments, si amb els de Càritas, si no sé com podem cobrir tot el que serà l'espai buit que deixarà l'Estat. Per tant, aquest serà un element fonamental que nosaltres ens tocarà viure des del col·lapse de l'Estat espanyol, espai col·lapsat de la perifèria europea, diguem,
l'estat espanyol amb un model productiu ensorrat, amb un nivell de deute impagable, que a més és un nivell de deute que tendeix a incrementar-se perquè l'estat espanyol continua fent dèficit. Nosaltres doncs som, en bona mesura, si vosaltres voleu, la perifèria d'aquest estat, en el que se'ns extreu el màxim per continuar habilitant la possibilitat, diguem, de que continuï doncs, sent vàlid un estat que fa feina. Per tant, nosaltres veurem com la intervenció econòmica en el que són els comptes de la Generalitat doncs, continuarà fent-se evident, continuarem patint, per tant, el que serà doncs, redoblar l'austeritat que es planteja des de la gestió dura de les societats endeutades a la perifèria europea. Això és l'escenari que ens queda, diguem, dins del marc espanyol. Entenc que això és el que nosaltres doncs, hem d'aconseguir doncs, quan ens vulnerar. La reflexió que nosaltres us fem és que vosaltres als ajuntaments, allà on haureu d'intervenir, diguem, us tocarà en aquests moments definir-vos, ens està tocant definir-vos entre dos models que en bona mesura són els que nosaltres estem assumint i no estem desbordant. Ja veieu, diguem, que aquesta és una reflexió de dissabte matí. És una reflexió a llarg termini, per pensar-hi, no és una cosa immediata, que aquestes coses que últimament ens passen, que hem de decidir, ah, no. El que es tracta és de tenir doncs, una certa doncs, tranquil·litat per reflexionar de fons on ens estem fotent, diguem, una mica, on estem. A nosaltres, en els temps en què estem, ens toca decidir sobre... Estem immersos en dues grans estratègies de gestió d'aquesta realitat que us deia. La primera, no hi ha res a fer. Hem de gestionar el que hi ha. I hem de fer unes termes que hem d'acceptar els criteris de dèficit, hem d'intentar pagar els deutes que tenim, si fem això i som bons minyons i bones minyones, i 50 anys igual aconseguim millorar. I és el que hi ha. I millor que ens quedem amb l'embruna, que fotem aquesta cosa nostra del pas sencer i tot plegat, que la regla està molt bé, però la realitat és molt dura. I més val que ens quedem amb l'embruna i no comencem a apretar massa, perquè clar, si estem sense l'escoleta o sense el no sé què, vaja un merder estem fent a la nostra ciutadania, no podem fer. Per tant, a gestionar la misèria. Primera raó. Tots estem una mica en això. Tothom, diguem, és difícil sortir d'aquí, és el que ens hem introduït. Hi ha una variant progressista d'això. La variant progressista d'això és dir, però nosaltres ho farem millor, perquè gestionarem la misèria, però som gent honesta nosaltres. I a més ho farem amb transparència i amb participació. No modificarem res, perquè el que hi ha és el que hi ha. Però ho farem més honestament, perquè com que ara hi ha uns poca vergonyes, diguem, nosaltres això ho farem millor. Variant, diguem, de la gestió de l'intent de gestió possible d'un capitalisme impossible. Estem en això. O sigui, diguem que són aquests dos grans models. És satisfactori? Des de cap perspectiva. O sigui, nosaltres, en bona mesura, el nostre paper ha de ser com som capaços de desbordar aquest marc i introduir elements que ens facin pensar que és possible avançar en una senda de la transformació. En un moment complicadíssim, però és el que hem de pensar. Per tant, el que tindrem serà com dues grans, diguem, elements de força. O sigui, aquestes dues línies que us deia, gestió clàssica de l'austeritat, que és el que s'està plantejant, o gestió, doncs, diguem, de progressista, transparent de la misèria, el que ens deia dir és l'escenari vàlid per la reproducció, diguem, del capitalisme tal com és. Igual, no sé, ara us vaig llançar aquí una cosa d'aquestes que després són polèmiques. Igual, nosaltres acabem sent els anticapitalistes, els blanquejadors del capitalisme impossible. Reflexionem. O sigui, serà una mica això, el que ens toca, diguem, en contraposar el que nosaltres veuríem que ha de ser una societat diferent, una societat que ens anomenaríem del bon viure, on les persones puguem viure doncs, amb dignitat. Per tant, estaríem, diguem, en aquest marc de gestió de lo públic. Està clar, diguem, que nosaltres en aquest context som una organització política, som uns moviments socials, estem en el marc, diguem, d'un plantejament polític que està proposant coses que estan generant entusiasme. O sigui, hi ha gent que està dient, ostres, aquí, amb aquesta gent, amb el que estan fent, amb el que estan proposant, hi ha possibilitats de començar a albirar que és veritat, que podem començar a fer coses diferents. Bé, doncs ara ens tocarà traduir això en coses pràctiques. O sigui, no podem estar ni sempre de la gesticulació, d'un discurs bonic, d'un discurs engrescador, ens hem d'enfangar en algun moment. Si en algun moment ens tocarà començar a posar enfangar, a veure quines coses proposem. I aquesta és la idea. Sí, la idea és com traduir, diguem, l'entusiasme, diguem, que nosaltres estem proposant en propostes concretes que puguin començar a plantejar, diguem-ne, aquest llindar de la transformació social. O sigui, en bona mesura seria això.
A nosaltres ens ho hem autoimposat, diguem, ningú no ens ho ha dit. Si nosaltres ens haguéssim pogut apuntar, no sé, al club de petanca en el nostre poble o al club de jocs de rol, i estaríem fent d'altres coses. O sigui, som nosaltres els que hem decidit participar en els processos de transformació social. Llavors, per tant, doncs, bueno, ens haurem de pensar en aquestes dies. I evidentment no ens podem conformar en dir que nosaltres anem a gestionar el que hi ha. I seria absurd que nosaltres doncs, que anem pregonant doncs, que el que anem és a la transformació social, que anem a girar això com un mitjó, capgirem-ho tot, doncs, doncs ens quedéssim a intentar gestionar el que hi ha. O sigui, hem de fer l'esforç, de repensar-ho, estem en això. Per tant, hem d'anar més enllà de la gestió i hem de començar a plantejar aquests escenaris que comencin a tenir una llavor, no? Que comencin a plantejar doncs, aquests elements de ruptura. I en bona mesura, doncs, aquesta és la idea doncs, que nosaltres us transmetrem avui al voltant de tots els nostres projectes. Aquest és, jo diria que és la diapositiva clau. Aquest és l'element fonamental. Nosaltres necessitem disposar d'eines que ens apretin, que ens exigeixin, que no ens ho posin fàcil. Que quan nosaltres anem a pensar en projectes no siguin propostes acomodatícies. En els que nosaltres ens trobem còmodes d'entrada, no, hem de ser autoexigents amb el que hem plantejat des de la perspectiva de la transformació. Com ho farem això? Proposant llindars, indicadors, elements que nosaltres hem d'estar sempre amatents a introduir en les nostres propostes de canvi si veritablement volem que avancin cap a un procés de transformació profunda de la societat des d'una perspectiva anticapitalista. Per tant, haurem de situar alguns elements a les nostres propostes que ens comencin a plantejar que si les nostres propostes contenen aquests elements estem avançant en una direcció correcta. Per tant, seran indicadors que ens serviran de brújula. I a la vegada, tots aquests indicadors, diguem, aquests elements, ens donaran la comprensió, diguem, de que el projecte que nosaltres estem plantejant de forma holística, de forma global, està tenint aquesta natura transformadora. Aquests elements nosaltres els extraiem del procés de reflexió que ha tingut el Seminari d'Economia Crítica Taifa i pensem que són adequats per pensar en les propostes que nosaltres anem a plantejar. Primer element indicatiu, diguem, de que les nostres propostes estan tenint aquest horitzó transformador. Les formes de propietat que nosaltres anem a plantejar en els nostres projectes de transformació, diguem, han de superar la forma de la propietat privada. Hem de començar a experimentar amb fórmules de propietat cooperativa, amb fórmules de propietat cooperativa que s'incerten en àmbits de decisió més amplis que la pròpia cooperativa, la comunitat, comunal, si nosaltres volem. En el moment en què estem ara podem experimentar amb formes de propietat municipal, remunicipalitzar i introduir aquests processos també en la decisió, diguem, més ampla i la participació des del municipi. Evidentment nosaltres no renunciem, mai renunciarem, que si tenim la possibilitat de nacionalitzar els processos productius perquè tenim una república i tenim el poder per fer-ho, doncs evidentment ho farem. Però el que nosaltres tenim a dir és que no anem a fer doncs, aquella cosa clàssica, anem a fer un programa i fins que no guanyem el poder polític no podem fer res, no. Anem a començar a intervenir des d'allà on som, per mostrar que les coses que nosaltres estem plantejant doncs, poden tenir un recorregut pràctic. Per tant, primer element, reflexionar al voltant de les formes de propietat. Un segon element, o sigui, nosaltres anem a proposar projectes, propostes, que en la producció d'allò que van a fer, ja siguin béns, ja siguin serveis, ja sigui afegir valor o ja sigui doncs, generar un servei, han de superar els mecanismes d'explotació propis del capitalisme. Tant en la relació capital-treball, no anem a fer una cooperativa que exploti les persones que estan, perquè no ens servirà de res. Si hem de ser conscients que la pròpia forma de la propietat no ens identifica quin serà el procés productiu que es desenvolupa allà. Per tant, hem d'estar atents també a això. I no només en la forma d'explotació capital-treball, sinó que evidentment nosaltres hem fet una reflexió profunda al voltant de quins són els elements patriarcals que funcionen en tot el que és la presa de decisions en els àmbits productius. I el que representa doncs, tenir en compte doncs, els espais de cures en les formes de produir. Per tant, una reflexió que hem d'introduir i hem de mirar-los, de ser curosos en com generem això, generem aquests processos per tal que també una mica doncs, vagi més enllà del poder que genera el patriarcat en les nostres societats. I a la vegada, doncs, que és un element fonamental que hem d'introduir i en les nostres anàlisis donarem a plantejar els processos productius que serveixin per a la generació present i en canvi posin en qüestió les generacions futures. Tercer element, elements diguem-ne de redistribució. Més enllà, diguem, i és una reflexió que està interessant, si nosaltres hem de pensar, i és un element que en les experiències que nosaltres hem de visualitzar projectes que van en la nostra direcció estem veient que nosaltres podem aportar coses interessants, perquè no s'està fent. Sí, hem de veure com les propostes que nosaltres fem reverteixen en la comunitat. Quins són els elements
que quan nosaltres anem a plantejar un procés de sobirania alimentària, de sobirania energètica, de sobirania residencial, de sobirania cultural, no reverteix només sobre els productors i les productores, els consumidors i les consumidores, sinó que hi ha un procés de reversió sobre la comuna. Després en podem parlar, però hi ha elements que serveixen per situar aquests elements, per exemple, els menjadors escolars, les residències d'avis, els espais de socialització, que serveixen per, com a elements, que poden ser uns elements tractors per revertir aquests projectes sobre el conjunt de la comunitat. O sigui, la idea seria que el resultat del projecte no ha de quedar, diguem-ne, redistribuït de forma propietarista entre els que intervenen, sinó que ha de tenir, diguem-ne, respostes o ha de tenir, diguem, resultats de reversió sobre el conjunt de la comunitat. Un quart element evident, diguem, hem de generar processos de presa de decisions doncs, el màxim participatius possibles. Hem de veure doncs, com impliquem a la comunitat o al municipi en la presa de decisió d'això. I això, per exemple, és superevident en els processos de remunicipalització. No té molt sentit que uns quants lumbreres del poble, perquè han decidit amb els regidors que l'aigua ha de tornar a ser pública, no s'introdueixin en el procés de remunicipalització i la resta del municipi l'única cosa que farà serà obrir l'aixeta i continuar consumint l'aigua del poble. Té poc sentit, diguem, des de la nostra perspectiva. Està bé, diguem, el que representa, però ens sembla que li hem de donar una volta més. Finalment, la idea que nosaltres és important fins al final en tot això que anem a construir són entorns comunitaris. Anem a construir entorns, diguem-ne, que representin una forma de socialitzar-nos en les nostres relacions quotidianes diferent. No? Per exemple, la gent que està pensant en temes de sobirania educativa ni diuen poble educatiu. La idea de, al final, les nostres activitats en el municipi, en tots els àmbits, doncs, de la gestió de residus, del tema de l'aigua, de com generem els aliments, han de tenir doncs, aquesta voluntat de que les persones que s'introdueixen en això, des de l'escola fins a la llar, fins als hàbits, han de compartir uns valors comunitaris. Si aconseguim fer això, doncs estarem generant doncs això, un procés de reproducció de persones, diguem, que serà diferent, amb uns valors diferents als que la societat doncs, ens introdueix en els seus mecanismes d'alienació propis del capitalisme. Aquests serien els elements d'exigència. No es tracta de dir, com que no podem fer res de tot això, doncs ens fem a casa i fem res. No. Es tracta de dir, hòstia, anem a començar a veure com anem introduint aquests elements, com reflexionem en aquests temes, com nosaltres podem defensar que el que anem a fer no va ser un revival del que hi ha, sinó que el que anem a proposar conté aquests elements de llavors. Un exercici dificilíssim, nosaltres en som conscients, però això ho hem de situar allà, ho hem de situar com a horitzó de la reflexió. Sincerament, si no fem això, podem acabar fent la mateixa gestió que estan fent els altres, la farem millor, segur, perquè som millors. No som gent més honesta, està clar, és així, i ho farem millor, està clar, la gestió la farem millor, evidentment. Ara bé, farem el màxim per mi. Si no introduïm aquests elements, diguem, de posicionament, diguem, del que anem a fer i que tinguin aquesta voluntat d'anar més enllà. Nosaltres pensem que això no es tracta de fer un programa, de fer un llibre i dir, quan guanyem ja ho farem. No, que és el que sempre hem acostumat a fer. O sigui, la forma de funcionar de l'esquerra clàssica ha sigut fer un programa i quan guanyem ja ho aplicarem. No, comencem ja, des d'on? Des d'on puguem. Des d'allà on sigui possible. Nosaltres entenem que el municipi i el que seria doncs, les pràctiques municipalistes, no enteses, diguem, com l'àmbit institucional, sinó com l'àmbit geogràfic de contacte, de la possibilitat de ser hegemònics, o sigui, hegemònics en el sentit que competim contra els mitjans de comunicació de masses, però nosaltres podem tenir el nostre discurs, podem tenir el contacte amb la gent, podem explicar el que estem fent. És l'àmbit, diguem, per poder començar doncs, a desplegar això. I perquè està clar que segurament és un àmbit en el que les coses doncs, estan fent bé, cadascú amb els seus matisos, doncs és bastant probable que comencem a tenir una capacitat d'acumular força important en els propers temps. La tendència sembla ser aquesta, en el nostre cas, diguem-ne concret. Per tant, hem de fer aquesta reflexió. O sigui, no ens podem trobar capacitat d'intervenir als municipis i no saber què fer. Hem d'anar-hi pensant i hem de pensar, diguem-ne, en aquesta direcció. Les coses no surten de la gràcia de ningú, diguem, ni divina ni de ningú, sinó que al final els processos han de tenir doncs, un treball previ, han de tenir un treball de reflexió, han d'estar doncs, orientats en una direcció concreta i més o menys compartida. I aquesta és una mica la idea, la possibilitat. O sigui, l'oportunitat la tindrem, és probable que la tinguem, diguem, tot sembla indicar que així serà, anem a veure doncs, què proposem.
I això doncs, és una mica des, això, el que realment al final en tota aquesta proposta que el que venim a plantejar, que és el que les companyes doncs, després us aprofundiran en alguns elements concrets, és que al final diguem, tota aquesta reflexió que nosaltres estem fent és justament perquè entenem que avui, en el marc d'aquest capitalisme i d'aquestes societats que ens toca viure, la capacitat de decidir de la ciutadania té molt a veure, diguem, amb els elements que serveixen per reproduir la vida de les persones en societat. La reproducció de la vida és el que el capital està intentant apoderar-se, perquè ens entenguem. Per tant, les nostres propostes han de tornar a recuperar, diguem, els àmbits d'intervenció ciutadana en la reproducció de la vida. Diríem que seria reproducció de vida davant de reproducció de beneficis, que és reproducció de la mort en el capitalisme. Per tant, hem de recuperar els espais de reproducció de vida. Quins són aquests espais? Doncs, entenem que com a mínim hem de començar-ho a pensar en l'àmbit de la sobirania alimentària, de l'energia, o sigui, com produïm i com distribuïm els aliments. Això té uns impactes evidents sobre les condicions de vida de la gent, no només dels nostres territoris, sinó dels altres. Sobre la salut de les persones, sobre doncs, quins són els àmbits doncs, també territorials que nosaltres anem a construir, evidentment amb la sobirania energètica doncs, el mateix, amb el que fa referència doncs, a l'habitatge, el que fa referència doncs, a les pràctiques culturals, a la sanitat, etc. etc. La idea és que nosaltres ens podem trobar discutint sobre l'embolcall de la sobirania sense disposar dels elements que ens permetin definir-ne el contingut. Nosaltres no només hem de ser capaços de definir quin marc nacional, polític, ens volem situar, sinó de què anem a fer en aquest marc polític i nacional a l'hora de guanyar capacitat de decisió en els elements fonamentals de la vida, de la reproducció de la vida, diguem, de les persones. I això doncs, és una mica el que les companyes doncs, us explicaran a continuació. En tot això ja que acabo. En tot això, la idea és, i aquesta doncs, també ja seria doncs, la reflexió final, que nosaltres el que entenem és que en tota aquesta lògica, diguem, que en bona mesura us vindrem a transmetre, els àmbits institucionals han de jugar un paper. O sigui, la institució, diguem, que és un element que fins ara doncs, no havíem tingut en compte en els nostres processos de transformació, senzillament perquè no teníem la força política per ser-hi, o hi eren, diguem, de forma molt marginal, ara hi som. Comencem a tenir-hi presència. Per tant, la idea és com nosaltres anem a introduir l'àmbit institucional, no des d'una forma hegemònica, des de la institució derivarem el canvi, sinó com des de la lògica institucional som capaços de sumar-la als processos de canvi que ja estan en la societat. I aquesta seria, diguem, la reflexió doncs, diguem, a fer. Com la institució se sume a ser un element proactiu, que obre doncs, diguem, escletxes, que és capaç d'afegir doncs, elements infraestructurals, tècnics, a processos de canvi que van molt més enllà de l'àmbit institucional. Sí, la idea seria que en aquest procés en el que nosaltres estem de transformació social, ara tenim capacitat d'accedir, diguem-ne, al treball institucional. Del que es tracta és de saber situar aquest treball institucional en una lògica de canvi profunda, molt més àmplia, entenent, diguem, que segurament, i tenint en compte com són les institucions avui, no serà des de l'àmbit institucional des d'on desllorigarem el canvi social, sinó que la institució haurà de jugar un paper important, sí, però en el marc dels processos, diguem, de canvi molt amplis. I a veure, acabar dir-vos que això no és una proposta tancada, el que us he explicat avui és un procés que s'acompanya de reflexió, al que avui us convidem a totes vosaltres. Diguem que vosaltres a partir d'avui doncs, també ja teniu inoculada, diguem, en el cervell aquestes idees, per tant, esteu ja, diguem-ne, també en el procés. No és un procés, diguem-ne, que en principi doncs, estigui determinat, evidentment variarà, i variarà en funció del que entre totes siguem capaces de fer. Això, des de la nostra perspectiva, ha de ser doncs, un procés al que s'hi ha de sumar quanta més gent millor, des de les perspectives que cadascú consideri oportunes, i tant de bo, diguem, d'aquí a un any ens podem tornar a trobar doncs, en aquesta sala o on sigui, amb experiències doncs, que hagin començat a caminar, que ens facin potser llançar doncs, tot el que avui us hem explicat a l'escombreria i tenir un marc diferent de reflexió. Si fem això, significarà doncs, que estem avançant i ho estem fent diguem, des de la nostra pròpia reflexió, des de quins són els nostres propis horitzons, condicionat des de la nostra pròpia forma d'interpretar doncs, la realitat i entenent doncs, que som capaces de pensar una trajectòria diferent
diguem, a la gestió de les nostres societats, que avui de forma doncs, molt reduïda, esquemàtica i podríem dir doncs, això, doncs, determinista, doncs, es planteja el capitalisme. Jo us he fotut diguem, més enllà del rotllo teòric, ara ve lo interessant, diguem. Jo era el telonero, ve el rock. Gràcies. Bueno, si hi ha algú que volia afegir alguna cosa a través d'aquest tema, encara que ell se quedarà aquí amb nosaltres i després doncs, si hi ha alguna pregunta està amb ell, però hi ha alguna aportació? Doncs si no, passaríem a... convidaríem a la Clara i en Roc que pugessin. Gràcies. Mentrestant, a veure, després del context teòric i més nacional també que té la Isabel, el perquè de tot això, sí que ens aturem un moment en el que és el camp, no? Perquè al camp també doncs, acollim aquestes jornades i volem parlar d'aquests temes. Nosaltres, des de l'Esquerra Independentista, bueno, els diferents col·lectius de l'Esquerra Independentista del camp fa molts anys que denunciem i que intentem doncs, reivindicar el tipus de desenvolupament especialment productiu i econòmic que hem tingut aquí. De fet, en el marc de l'EIC, que era una mica com l'organització que aglutina tot el que són les organitzacions de l'Esquerra Independentista, s'ha treballat molt tot el que és la denúncia a les petroquímiques, tot quan hi va haver el procés del pla territorial doncs també es va treballar molt, tot el seguit de plans que han anat apareixent, ja sigui pla de mobilitat, de transport de viatgers, doncs ja hem estat presents, sempre amb una actitud més aviat doncs, de denúncia, de crítica, i sí que és cert que ens ha costat una mica fer el pas de fer la proposta, i és que realment és molt complicat, no? Perquè la manca de planificació real que ha tingut al llarg de la història aquest territori ha fet que ens trobem ara en una situació on els dos grans pols productius són, per una banda, el sector petroquímic, a banda bueno, de la nuclear, incineradora, etc., una mica tot el que significa abocador i toxicitat i contaminació de l'aire, etc., amb el que és la combinació de turisme de masses, que és una cosa tan contradictòria, però que aquí, en aquest territori, doncs, per una banda s'explota i es ven com a un lloc turístic paradisíac i magnífic, però que al contrari, o sigui, la gent quan arriba amb tren a l'estació del Camp, que també és una estació en un barret, o sigui, no hi ha res, és un continu de mala planificació, el primer que veuen doncs, és la petroquímica. No? Llavors això també ha fet que molts municipis depenguessin d'aquests sectors, especialment sí que pel fet de que ocupen una gran part de la població treballen amb aquest tipus de, bueno, ja sigui la petroquímica o ja sigui en empreses, relacionades amb la petroquímica, però sí que també reben molts diners de totes aquestes empreses. No? Llavors, moltes vegades no hem dit que la festa major del Morell no és una super festa major, però bueno, clar, perquè la paga la petroquímica. No? Llavors, doncs, tot això genera unes dependències que ara doncs, sí que s'estan esgotant, no? En el sentit que mica en mica anirem veient com la petroquímica es va marxant, ja, bueno, ja hi ha hagut algunes plantes doncs, que s'han tancat, i d'altra banda, doncs, tota la qüestió del turisme de masses, en aquest sentit la resposta que ens donen doncs, les persones que governen aquest territori, que és el projecte no, de la Zona World, com a solució als problemes de desenvolupament productiu econòmic que històricament ha tingut el camp. Em semblava molt interessant que poguéssim parlar de la sobirania alimentària precisament
perquè el camp, que és un territori que històricament sempre ha sigut agrícola, de fet el nom ja ho diu, no? El Camp de Tarragona, les comarques de l'Alt Camp, del Baix Camp, o sigui, sempre ha sigut doncs, de tradicional cultius, olivera, ametllers, vinya, etc. En els darrers 20 anys ha perdut un 60% de la seva, bueno, dels seus cultius i és la demarcació que més ràpid ha perdut tot el que és la seva agricultura i la que doncs, està en aquest estat de perill, no? Bueno, doncs de desaparèixer. I bueno, sí que és veritat que cada cop hi ha més iniciatives, no ja des del punt de vista de nous pagesos, sinó també doncs, de les persones del consum, no? Molts més grups de consum precisament que surten, no? D'aquesta base de casals, de teneus, del treball, no? d'organitzacions col·lectives que sí que bueno, fan veure que hi ha una altra manera o que pot haver una altra manera de desenvolupar-nos i de buscar alternatives. Després ja jo us explicaré una mica també altres coses que tenim previstes en aquest aspecte, perquè sí que des de la Territorial del Camp, com a eix estratègic, ens han proposat intentar buscar solucions a aquesta càrrega que portem de mala planificació del territori i fer el superesforç, perquè des del nostre punt de vista és molt ambiciós, perquè és molt difícil buscar alternatives al que és el monstre petroquímic o el turisme de masses o el snowboard, però sí fer l'esforç d'intentar portar altres formes de vida i altres formes de desenvolupar el nostre territori. Llavors ara, doncs, aquí tenim a la Clara i el Roc, us els presento, perquè no els conegueu, doncs, la Clara, que ella ja ha vingut alguna vegada aquí al camp a explicar-nos coses. Doncs ella és enginyera agrícola, és de la CUP de Bellpuig i és de Terra Franca, i en Roc Padró, que és enginyer forestal, és de la CUP de Terrassa i també de Terra Franca, doncs a veure si ens ajuden a obrir una mica més la ment i a donar llums en aquesta situació. Gràcies. Bueno, moltes gràcies. Una mica el que venim a presentar és, per una banda, vam creure que era necessari plantejar una mica els conceptes bàsics sobre els que treballem quan parlem de sobirania alimentària, perquè el seu terme també, que ja s'ha utilitzat bastant, doncs està bé no situar-lo una mica, emmarcar-lo tal com es va plantejar ja des d'un bon principi, per entendre el que nosaltres creiem que és una capacitat de transformació que té el propi terme ja des del seu naixement, no? Per part de la via campesina. I després una mica també el que plantejarem és com aquesta sobirania alimentària compleix o pot complir, no, aquests criteris que estava plantejant abans el Josep Manel de transformació, aquests criteris de la brújula que proposa el seminari Taifa. I després la Clara ja parlarà una mica més de tot el que és la inserció de projectes de sobirania alimentària a l'àmbit municipal, experiències que ja existeixen, perquè tenim la sort, com estàveu comentant, de que justament en el moviment de la sobirania alimentària ja tenim feina feta, no? Ja s'ha iniciat aquest recorregut i per tant això ens dona unes potencialitats que segurament en altres sobiranies no trobarem. No? Sobretot, des d'on surt aquest concepte de sobirania alimentària, ho entenem també des del desenvolupament del capitalisme verd, no, com a resposta a la crisi ecològica. El que s'ha anat fent en els països occidentals és sobretot anar expulsant aquesta insostenibilitat, tot i que aquí encara quedi la petroquímica, no, però arriba un determinat moment en què es comencen a veure aquests límits físics que té el planeta, no, i es comença a fer una certa expulsió de la insostenibilitat cap a països del sud global. Processos de despossessió que ja s'estaven duent a terme però que a través d'aquesta crisi ecològica es tornen més latents i que per tant generen una resposta, no, per part de moviments de resistència a camperols que desemboquen en la creació del que ve a ser el moviment social més participat i més global, no, que existeix, que és la Via Campesina, que és una organització que agrupa 200 milions de camperols
i que té com a plantejament bàsic la sobirania alimentària. Per tant, en aquí insertem la sobirania alimentària com a part de totes aquestes sobiranies, no? Però en el fons hi ha ve d'un recorregut, no? El 1996, per exemple, ja teníem aquesta definició. Si mirem ben bé què vol dir sobirania alimentària, aquí tenim la definició que feia Via Campesina l'any 96, és el dret de les persones a aliments adequats des del punt de vista saludable i cultural, obtinguts a través de mètodes sostenibles i ecològics, i el seu dret a definir els seus propis sistemes alimentaris i agrícoles, i nosaltres aquí afegiríem col·lectius. És una definició que en si sembla molt natural, no? Sembla molt lògica, però que per nosaltres ja compleix la tasca de ser un horitzó al qual volem arribar. Per què? Doncs perquè, per una banda, quan es parla de dret de les persones a aliments adequats, estem parlant ja d'una universalització d'aquest dret, no? Del dret a l'alimentació. Per altra banda, si diem aliments adequats des del punt de vista saludable i cultural, ens referim a uns sistemes de valors que prioritzin el bé comú, que prioritzin que els aliments que estem produint siguin saludables, que siguin adequats culturalment, sobretot, que això és una cosa que és un problema, sobretot als països del sud global, que siguin obtinguts a través de mètodes sostenibles i ecològics, una cosa que és impossible que es doni en el capitalisme sense una fiscalització molt forta, que és que si el criteri no és el benefici econòmic, sinó que és un mètode productiu determinat, estarem garantint que hi hagi un règim productiu comunitari adequat. I, per altra banda, després s'introdueix tots aquests aspectes ja més de sobirania, que seria el seu dret a definir els seus propis sistemes alimentaris i agrícoles col·lectius. Per tant, aquí estaríem parlant de, si són sistemes alimentaris i agrícoles col·lectius, de propietat col·lectiva, d'una gestió del poder horitzontal i d'un règim de producció comunitari, no? Per tant, aquesta definició nosaltres la prenem com a nostra, no? De sobirania alimentària, i és l'horitzó que tenim cap al qual arribar, no? A través de tots aquests processos de transformació progressiva. Per tal d'arribar a aquest horitzó necessitem una eina, no? Per nosaltres l'eina que millor s'adequa en els processos per tal de garantir la sobirania alimentària és l'agroecologia. És a dir, és una visió que transcendeix bastant aquesta visió simplement de producció ecològica, que és el que se'ns ha volgut vendre des del capitalisme verd, que ja era suficient, no? Tu què és el que vols? Uns aliments sants? Jo et garanteixo uns aliments sants a través d'uns criteris tècnico-productius que garanteixen que aquests aliments no et seran perjudicials per tu. Ara, això no està garantint que les persones que estan produint aquests aliments tinguin unes condicions dignes. Això no està garantint que aquesta producció no estigui igualment perjudicant el medi ambient. Això no està garantint, per altra banda, que jo tingui dret de decisió a com s'estan produint aquests aliments. Per tant, no és suficient amb una producció ecològica, és necessària una producció agroecològica. I això sí que era una cosa que, amb la Clara, no, quan hem parlat, creiem que és bastant clau, i que és precisament aquest punt de vista de dir, no estem parlant simplement de producció ecològica, i quan parlem de sobirania alimentària no estem parlant tampoc simplement d'autarquia, no estem parlant simplement de que volem produir els aliments que consumim, no, això serà una conseqüència. Això serà una conseqüència d'haver aconseguit aquesta sobirania, d'haver fet uns sistemes que ens permetin una participació en els processos productius de l'alimentació, d'haver fet un sistema que ens garanteixi l'accés a aquesta alimentació. Per més que la produïm aquí, si no hi ha un sistema distributiu adequat, és possible que no la puguem consumir, no? Per tant, l'agroecologia ens planteja aquestes tres dimensions diferents. Per una banda, dimensió ecològica i tècnico-agronòmica, que seria l'espai en el que es restringeix la producció ecològica, no? per un àmbit. Després, dimensió socioeconòmica i cultural, que és que les comunitats rurals s'ha de garantir que les comunitats rurals siguin reproduïbles. Reproduïbles des del punt de vista de les persones, és a dir, que tinguin uns ingressos o puguin satisfer les seves necessitats. No és necessari que es parli sempre d'una qüestió d'ingressos, no simplement. I també una reproducció cultural, és a dir, que el sistema de producció que s'estigui utilitzant sigui adequat culturalment, adequat a la forma de fer d'un territori i a les capacitats d'un territori. Podríem tenir, doncs, un cas en què tinguéssim la dimensió ecològica i tècnico-econòmica satisfeta i la dimensió socioeconòmica i cultural, però no la sociopolítica? Sí, és el cas que ens trobem moltes vegades amb productes elitistes, no? Amb mercats
de pagès d'aquests que ens serveixen per anar a garantir que el producte que estic comprant no té un intermediari, no? Però en el qual jo no he participat d'aquest procés de decisió. Per tant, si no es compleix aquesta altra dimensió, que és la sociopolítica, que també insertem en aquesta proposta, no podrem garantir que el procés sigui realment transformador, estigui afectant a tots els àmbits d'aquesta matriu de transformació, d'aquesta brúixola de la que ens parlava el Josep Maia. No? Per tant, dimensió sociopolítica afectaria l'àmbit aquest de les decisions, afectaria l'àmbit de poder participar dels processos de decisió sobre com organitzem els nostres sistemes agroalimentaris. Això es pot donar a una escala més petita d'explotació en una relació entre productors i consumidors, o es pot donar a una escala més gran ja en un àmbit supramunicipal, en un consell alimentari, tot això ja seria més el que ens explicarà la Clara, no? Però bé, tenim per tant aquestes tres dimensions de l'agroecologia i una vegada tenim fetes aquestes dues definicions, no, el que passaria més a veure com quan analitzem un projecte podem veure des del punt de vista agrari, o sigui, com analitzem un projecte des d'un projecte agrari de sobirania alimentària des de la matriu de transformació, quines diferències, quines modificacions no hi ha respecte a la proposta que estava fent el Josep Manuel Busquets de la brúixola en si. No sé com. Sí. Vale, abans de començar, simplement dir que com que la sobirania alimentària és una proposta que ja neix de fa anys i ja tenim projectes que s'estan duent a terme, això ens dona una potencialitat de poder desenvolupar projectes de sobirania alimentària en els nostres municipis. Per què? Perquè ja tenim casos fets. Això té un potencial, que és que ja hi ha projectes que s'estan desenvolupant, té les seves dificultats, que és que per altra banda el capitalisme ja va aconseguint menjar-se parts d'aquest procés de sobirania alimentària, no? Per exemple, la producció ecològica ja ha estat assumida per part del capitalisme verd, tenim supermercats com el Veritas, que en el fons no respondrien a aquesta lògica de transformació, sinó que seria precisament aquesta indicació de que el capitalisme està aconseguint entrar en aquest àmbit, no? Veu la crisi ecològica i per tant intenta convertir aquesta crisi en un propi negoci. I com que faig tantes subordinades, al final em perdo. Però... I per tant, tenim aquesta potencialitat dels projectes. I per altra banda, hi ha un altre tret molt característic de la sobirania alimentària, o de quan parlem d'iniciar projectes de sobirania alimentària, que és el fet de que la producció en el camp s'ha donat majoritàriament i es segueix donant en una part important amb explotacions familiars. Això és una cosa que no passa en altres sobiranies, com la sobirania energètica, o majoritàriament no passa, no? Que és que no hi ha una explotació familiar que es destini a fer producció energètica, o si més no, ho faria com a autoconsum. Per tant, què vull dir amb això? Igual que no hi ha explotacions familiars sanitàries o no hi ha explotacions familiars, no, de moltes de les altres sobiranies. Això què vol dir? Que tenim uns agents que estan participant d'aquest procés productiu d'aliments i que poden ser un principal aliat de cara a tots aquests processos de transformació. Això vol dir que quan nosaltres anem a agafar projectes i intentar introduir-los en el marc d'un procés de sobirania alimentària, hem de tenir en compte que hi ha molts projectes que no s'inicien de zero i en els quals no podem exigir un canvi d'avui per demà. No podem anar als pagesos i dir no, és que ara produiràs d'aquesta manera, amb aquests criteris, perquè llavors sí que estarem avançant cap a sobirania alimentària. Hem de ser conscients de que és un procés de transició i de que hem de convertir a totes aquestes explotacions familiars que segueixen resistint en aliats en tot aquest procés de sobirania alimentària. Llavors, analitzant una mica els diferents elements de la matriu de transformació. Sobre el règim de producció comunitari, doncs això, no? Models cooperatius, apostar per models cooperatius, precisament aquí ens entraria, en el cas de moltes explotacions familiars que no compleixen un model cooperatiu com a tal, però podrien tenir certes similituds, si es garanteix sobretot per... bueno, aquí entraríem qüestions de gènere també i de com es fa el repartiment de les tasques, i que a la vegada, en aquestes explotacions familiars, moltes vegades el que es fa és contractar mà d'obra. Vale?
Sí que hem de tenir en compte, per tant, quan analitzem projectes, perquè ens hem trobat en més d'un cas, no, de productors locals de producció ecològica i que, per tant, és com, va, perfecte, és un bon cas, no? Que després que estan contractant mà d'obra a la qual l'estan explotant. Per tant, aquí no ens estaria complint, no, aquest criteri. Per altra banda, òbviament, en la sobirania alimentària ten molta rellevància el règim de producció comunitari i aquest escapar de la lògica economicista que l'explotació dels recursos naturals que s'estigui fent sigui sostenible. Per tant, models de producció ecològica i, més enllà d'això, models de producció agroecològica. Sobre el sistema de propietat, moltes vegades, no, quan es planteja el sistema de propietat, pensem directament la terra. Si la terra és un element molt important, no, és un element per la producció que és fonamental, però més enllà de la terra tenim molts altres elements que participen d'aquest procés productiu, no, i per tant s'ha de plantejar el sistema de propietat sobre tots aquests elements. Per una banda, propietat dels recursos genètics. En això tenim moltes experiències, bancs de llavors, recuperació de races ramaderes, tot el que sigui augmentar aquesta diversitat que, amb el capitalisme, el que s'ha tendit és a fer un procés d'homogenització. Vale? Per tant, tot el que sigui recuperar tots aquests elements de biodiversitat, a part d'escapar més de la lògica capitalista, el que ens permetrà també és tenir sistemes que siguin més resilients, no, al canvi climàtic, que siguin més adaptats a les condicions del nostre territori. Sobre la propietat de la terra, en això defensem bastant que s'hauria de recuperar una mica la visió d'aquests dos nivells sobre la propietat. Val? La propietat directa, això no ho diré bé perquè mai me'n recordo de com es diu l'altre, la propietat directa i el beneficiat, val? Al cap i a la fi. I és que la propietat directa ha de ser d'un ens supramunicipal o municipal o supramunicipal, però en qualsevol cas no pot haver-hi, no, una propietat, però sí que sobre qui se'n beneficia, sobre qui està treballant aquesta terra, no, sí que es poden buscar moltes formes de propietat. Després, sobre la propietat cultural, doncs tot això, evitar totes aquestes patents del know-how i començar a socialitzar tots aquests processos. No? L'altre dia que vam estar pel País Basc, és que a mi va ser una cosa que em va agradar moltíssim, que és que un dels projectes que s'havien iniciat, val, que era d'una planta de transformació, de fer conserves, van fer un verkami i una de les, com es diuen, les copagues, sí, una de les recompenses que feien per tothom és que estaven fent un llibre en el qual explicaven pas per pas tot el procés de creació d'aquesta cooperativa i tot el procés dels problemes que s'havien trobat, a quines administracions havien hagut d'anar, totes aquestes coses que per tal d'iniciar projectes són molt rellevants, que moltes vegades dificulten que la gent no s'atreveixi a iniciar projectes, no? Per tant, compartir el coneixement és una cosa que sembla molt òbvia, però que també en els processos de sobirania alimentària hem de defensar. I llavors tindríem altres propietats, com en qualsevol altre cas, com serien maquinària, com serien eines, sobre les que es poden plantejar també alternatives, com poden ser les cooperatives d'ús de maquinària o altres sistemes de propietat col·lectiva d'aquests mitjans. Sobre la distribució de béns i serveis, això és la mare dels ous, en el fons, perquè és en el que garantim la universalitat dels serveis, no? I és el que deia el Josep Manel, que bé, és on podem aportar més i és segurament en l'àmbit en què ens costa més moltes vegades ser capaços de plantejar de quina manera, no, garantim aquesta universalitat d'accés sense que estiguem parlant simplement d'un model redistributiu. O sigui, nosaltres aquí el que volem plantejar no és que necessitem bancs d'aliments a tots els pobles perquè la gent s'alimenti. Això és una cosa d'emergència. Això és una cosa d'emergència alimentària a la que s'ha de fer front. Però aquesta no és la nostra proposta transformadora. La nostra proposta transformadora és que la gent accedeixi als aliments independentment de les seves condicions. Per tant, és important diferenciar aquí entre sistemes distributius i redistributius. I sobre el que fa a la fixació de preus, és important aquest equilibri també entre els projectes que ens porten a una elitització de l'activitat agrària, elitització no de l'activitat en si, sinó del consum dels productes alimentaris, i altres projectes que, per tal de poder garantir l'accés, el que s'estan fent és autoexplotar-se.
que és el cas que trobem amb moltes cooperatives de consum, amb molts productors, que per tal de garantir uns preus que siguin adequats, el que estan fent és treballar un número ingent d'hores, cobrar molt pocs diners, bueno, quedar-se amb molt pocs diners, no? I per tant fer projectes que en el fons no són sostenibles, o sigui, no estan garantint una reproducció adequada de la vida. Ja acabant, sobre l'àmbit de la gestió del poder horitzontal, no? Tots els processos participatius, el fet de que es pugui participar d'aquestes decisions, aquí identifiquem que sobretot en l'àmbit alimentari els intermediaris moltes vegades el que fan és dificultar aquests processos de decisió, no? Però que també cal que anem en compte, i aquesta també és una especificitat del camp, que moltes vegades hi ha molta interpretació, hi ha més articulació del que sembla en el camp i moltes vegades els propis productors actuen d'intermediaris d'altres productes. Això no ho entendríem com un cas d'intermediaris, com algú que s'està lucrant, no, d'aquest procés de fer d'intermediaris, sinó més aviat en un àmbit col·laboratiu. Però perquè es pugui garantir aquesta decisió col·lectiva és necessari que hi hagi una desaliació en tot aquest procés. Moltes vegades, no, participem en una cooperativa de consum i això ja vol dir que fem una gestió del poder horitzontal, sí, però després és el moment en què et ve el pagès i et diu: molt bé, estic planificant l'hort d'hivern, què planto? I la gent es queda mirant-se i diu: hòstia, jo què sé que es planta l'hivern? En el fons, per tal que es pugui garantir la gestió del poder horitzontal és necessari que existeixin dos subjectes, com a mínim dos subjectes. És el productor, que ell ja sap prou bé com produeix, però per l'altra banda els consumidors. I precisament aquesta és la potencialitat que ens donen espais com les cooperatives de consum. Però si no hi ha un procés de desalienació, si no hi ha un aprenentatge de com són aquests processos en el camp, al final no estarem fent una gestió del poder horitzontal. Simplement el que estarem és garantint una producció, garantint la reproducció d'aquesta explotació, no? I garantint unes retribucions adequades. Però no estarem fent tampoc aquest procés transformador del que estem parlant. Per tant, de sistema de valors, necessari canviar, òbviament, la visió consumista, no? Consumista que moltes vegades en l'àmbit alimentari s'exagera, perquè és una cosa que a mi m'agrada molt dir, que és el punt aquest de que a l'any 50 el 50% del pressupost familiar es destinava a l'alimentació, en l'actualitat és el 15% del pressupost familiar. O sigui, moltes vegades quan es fan tots aquests plantejaments, hi ha casos excepcionals, òbviament hi ha molta gent que sí que és cert que no pot comprar-se aliments de qualitat, però tenim una capacitat, el capitalisme ha tingut una tendència a subvencionar l'agricultura, sobretot aquí amb la PAC, no? De tal manera que els preus dels productes siguin molt barats, perquè d'aquesta manera ens queda molta més part del pressupost a destinar al consum de béns manufacturats. Per tant, atacar aquest consumisme, atacar la dualitat camp-ciutat, això en el fons és precisament trencar amb aquesta visió dual i amb aquesta alienació que hi ha hagut, i dignificar la pagesia i finalment fer també aquesta transició nutricional que es refereix és de quina manera consumim, no? És obvi que per exemple pel que fa a consum de carn estem molt per sobre del que serien les capacitats del nostre territori. Va, hola, bon dia a totes. Gràcies per ser-hi una altra vegada, i repeteixo, reitero, i gràcies al Roc per fer aquesta exposició. De fet, aquests punts que ell ha exposat realment eren molt complicats d'exposar, realment han sigut complicats de pensar i de reflexionar. Ha sigut una bona excusa el destriar tot aquest, no, aquesta matriu en clau de sobirania alimentària, ha sigut una molt bona excusa el llibre que estem elaborant com a colofó una mica d'aquest primer treball inicial, com deia Josep Manel, no és un treball final sinó que és un procés obert. I juntes doncs, hem pensat una mica això, que realment és complexa perquè és molt conceptual, no? I quan parlem de projectes concrets, que és la meva part que ara vaig i que és molt més fàcil, tot es visualitza molt més bé, no? Per tant, gràcies al Roc per l'esforç que ha fet de plasmar això.
Com el Roc comentava, i jo reitero, el moviment de la sobirania alimentària com a tal és un moviment polític, per tant l'hem d'entendre com a tal, per tant tots els projectes que existeixen en el si d'aquesta sobirania alimentària són en si mateixos, o volem pensar que són projectes de transformació política, amb totes les limitacions i totes les fortaleses que té quan els enfoquem des d'aquesta prisma de la brújula. No? Aquí he fet un petit resum molt ràpid i molt breu que han recollit altres companyes de l'Aliança per la Sobirania Alimentària, i fixeu-vos que una de les primeres de les nostres terres, que és el Brot, que és la primera cooperativa de consum que va existir a Catalunya, no? 86. Després d'aquestes n'han nascut un munt. Evidentment una cooperativa de consum sola no és res, no és construir sobirania alimentària, és evident, però sí que és evident també que són projectes amb una visió crítica, amb una visió de transformació política, i com a tal són molt, molt vàlids com a experiència, doncs, per construir més enllà. No? L'Escola Agrària Manresa, el 89, és un punt d'inflexió també, perquè a nivell de la formació i a nivell de la sobirania cultural, no? Això que deia el Roc també, a nivell de valors, és importantíssim començar a construir espais de reeducació d'aquesta agricultura industrial que ens ensenya a l'Escola d'Agrònoms, no? O precisament jo per exemple he estudiat, no? I en canvi altres espais com l'Escola Agrària ens mostren altres espais, altres camins, no? Altres estratègies d'aprenentatge. Montbert i Ortega, el 92, també els assenyalo perquè són les primeres distribuïdores, no? aquesta paraula tan prohibida, no? La distribució, doncs són persones doncs, que es van aglutinar al seu moment, es van unir per fer una distribució més justa, més equitativa i sobretot de productes elaborats amb producció ecològica. No? El 94 neix un comitè de suport de l'MCT, la xarxa de consum solidari, també són un punt d'inflexió perquè, doncs, perquè internacionalitzen aquest concepte de sobirania alimentària, que de fet és un concepte internacional i que neix sobretot a Amèrica Llatina, s'internacionalitza doncs, aquesta visió de projecte polític, de procés de transformació i va més enllà. No? Per tant, el comitè de suport a MCT no és tant en si una gran organització o una gran experiència com a tal, no? Però sí que és un punt d'inflexió en aquesta visió com d'internacionalització. 98 neix a Collavors, Ecoconsum, una mica etcètera. No? La Costurica el 2000 per mi també és un punt d'inflexió tant en quant la producció agroecològica, i parlo de l'agroecologia perquè la Costurica en aquest sentit sí que té aquesta visió que comentava el Roc, no? No només de produir de tècnica i agràriament d'una forma concreta, sinó fer-ho a nivell organitzatiu, a nivell distributiu d'una altra manera. No? I la Costurica doncs, neix una mica i a partir d'ella la segueixen altres projectes ben interessants, no? Per aquí també tenim uns quants, per tant, que penso que també la xarxeta agroecològica també ha fet feina i la xarxa, però, no? Era... Per tant, hi ha molts projectes a partir d'aquí, i poder una mica anteriors i me'ls deixo, que són ben interessants. Rurbans al Pallars del 2003 també l'assenyalo com una experiència potent, perquè al Pallars i fins a llavors projectes de transformació i en clau de desenvolupament rural tampoc no s'hi havien donat, per tant, un projecte interessant a partir del qual després neix l'Escola de Pastors, tot l'Obrador Xisqueta, etc. L'ADB Gent del Camp, exacte, és de les primeres ADBs ecològiques i per tant també referent, que aquí doncs, estem parlant d'uns tècnics que s'organitzen per donar aquest assessorament en aquesta producció agroecològica complexa i no ensenyada, no? En els espais de doctrina habitual i per tant amb molts buits, no? Moltes incògnites. Per tant, aquestes ADBs ecològiques són imprescindibles per a la gent que està fent producció agrària ecològica, i la gent del camp doncs, és de les primeres i és imprescindible, no? com la d'ADB de Ponent, per exemple, l'ecològica de Ponent, que hi deien, per exemple, que l'assemblea anual cada any hi ha doncs, de 20 a 30 productors més. No? Per tant, creixen i creixen molt, per tant, com a fet positiu. Som el que sembrem, la ILP de sobre transgènics el 2007, també referenciades en tant en quant també la població, no només pagesa, sinó consumidora, ciutadana, s'organitza per reclamar doncs, consumir i produir de manera diferent. No? El 2008 la PAPA, que és l'única experiència que jo conec, i crec que és així, però crec que és l'única experiència de tot Catalunya avui que representa una cooperativa no només de consumidors sinó de productors. És un tipus d'organització que a França és molt habitual, són les AMAPs, però que aquí als Països Catalans, doncs, a part de la PACA, que està al Prat de Llobregat, al Prat no n'hi ha cap altre, no? Per tant també referència. I encara existeix, de fet ara han comprat un camp de fruiters que estan doncs, treballant tres persones de la cooperativa de consum.
I finalment subratllo l'Aliança per la Sobirania Alimentària de Catalunya, on conflueixen un munt d'organitzacions, Veterinaris Sense Fronteres, la xarxa Consum Solidari, etcètera, bastantes més, doncs que configuren una mica aquest espai des d'on repensar la sobirania alimentària a Catalunya i des d'on treballar-la, evidentment. Partint de la brújula i partint una mica d'aquestes experiències, des de quins nivells treballem la sobirania alimentària, no? Perquè una cosa la brújula que ens indica, ens avalua, no? Ens ajuda a construir des d'aquest prisma, l'altra és des d'on treballem aquesta sobirania alimentària, com la repensem i cap on l'enfoquem. No? Nosaltres hem fet una mica aquests punts previs, no? Que refereixen una mica, i repetiré algunes coses de la brújula, intentaré ràpidament, els accés als mitjans de producció, el model productiu, el model territorial, transformació i distribució, consum, gestió de residus i canvi cultural. Desglossaré una mica. Quan parlem d'accés als mitjans de producció i una mica també comentant el que comentava el Roc del que és l'accés a la propietat, aquí referim al control i l'ús de gestió de béns naturals, no? Fora dels mercats, des del municipi i per la ciutadania. I quan parlem d'aquest control i ús de gestió de béns, de què estem parlant? No estem parlant només de la terra, que és el que deia el Roc, que és el que normalment visualitzem com a propietat, però també, i com a punt imprescindible, de fet, abans quan ens presentava, comentava que els dos estem en un projecte que precisament som molt poquets i coincidim totes dues, que és Terra Franca, que és un projecte doncs, que el que vol és garantir o afavorir l'accés a la terra de persones que tenen projectes agroecològics. I us ben asseguro que gent que té projectes i que no té terra n'hi ha un fotiment. Per què? Doncs perquè l'accés a la terra és un dels punts de llança del conflicte bàsic pel qual la pagesia avui està abandonant o no pot incorporar-se a la terra. No? Els preus són prohibitius, no hi ha ningú que reguli preus de la terra. També hi ha un dogma, no?, cultural pel qual el pagès no cedeix el lloguer ni la propietat de la terra encara que la terra estigui abandonada fa més de 15 anys. Per tant, ens podríem extendre, però és un conflicte important pel qual moltes persones no poden accedir, tot i voler-ho, a la terra. No? Per tant, què fem a partir d'aquí, des dels municipis, des de les entitats, des de les organitzacions, des d'on vulguem? Doncs crear bancs de terres com a figura més visual, més coneguda, fons o altres figures de gestió, siguin doncs, a partir de l'Associació Terra Franca o d'altres que se'n puguin crear, que ajudin a pressionar aquestes dues figures perquè doncs, caminin cap a un bé col·lectiu. Amb sòl públic o privat i per facilitar l'accés a la terra. No? Què vol dir amb sòl públic o privat? Doncs això, no? Que l'administració pública té un munt de terres, no? Té moltíssimes terres en què sòl és al final un ens, no? Que el que fa justament és especular i no ajudar en cap cas a regular aquest preu ni ús de la terra. Per tant, és imprescindible que reclamem des de tots els àmbits i sectors que l'incasòl cedeixi finques i les garanteixi pel seu ús agrari. I des de molts àmbits, no? Ja us dic. Tema de llavors, sabeu que estan monopolitzades absolutament per quatre grans multinacionals. Sabeu també que la legislació internacional fins i tot prohibeix reproduir certes llavors perquè són propietat d'algú. Per tant, aquí tenim un àmbit on caminem i treballar fort des del punt de vista de transgredir aquesta propietat privada. Com ho fem? Doncs impulsant i donant suport a bancs i fires d'intercanvis de llavors, no? Aquí també tenim la gran sort de Catalunya, tenim una gran xarxa de... Una gran xarxa de graners, no? De fet, com a tal, existeix la xarxa de graners de Catalunya, no? Hi ha les Rafardes, Esporos, hi ha Ecollavors, la Màixera, o sigui, hi ha un munt de projectes. A més, i quan els avaluem, jo crec que són dos projectes que més bé segueixen el que és la brújula, perquè normalment són projectes on justament el que es vol és aquesta distribució del seu patrimoni i de la seva diversitat, el que es vol és justament enxarxar diferents projectes, el que es busca és coneixement compartit, per tant, són projectes molt potents, en tenim una gran diversitat i per tant és interessant no només potenciar-les, sinó replicar-les com a projectes i com a entitats a tot arreu. Què vull dir amb això? Doncs que els municipis, per exemple, una cosa que es pot fer i que no és excessivament complicada és començar a fer taules de treball amb pagesos del territori i començar a buscar aquelles varietats que s'estan perdent, potenciar el seu intercanvi i fer fins i tot un banc de llavors a cada municipi. No? Això hi ha gent com som que sembrem, gent de Ponent, sobretot de Slow Food, que està treballant en aquesta línia, que es podrien ajudar, per exemple, a fer tot aquest registre, tots aquests inventaris de biodiversitat cultivada, no? Interessant en aquest àmbit.
A nivell d'animal, doncs, a vegades parlem de llavor i no ens deixem el tema de les races, no? Que deia el Roc. L'obrador Xisqueta, per exemple, que us comentava abans, quan neix l'Urbans, un dels projectes que potencia és justament l'obrador d'aquest tipus d'ovella, la Xisqueta, que també està perdent-se, doncs, i s'ha doncs, creat doncs, tota una marca, no? Que pot ser més o menys encertada, podria comentar o no la forma com s'ha fet, no? Però jo crec que és molt potent en quant a visualitzar una raça d'una ovella, no? I posar-la al mercat, no només pel seu gust, no? pel comestible, sinó a nivell de visualitzar una raça que està en regressió. No? La cabra catalana també l'ha recuperat Slow Food de Terres de Lleida, i com a altres, no? També doncs, el pollastre del Prat, l'empordanès, el penedesenca, és a dir, hi ha un munt de varietats que es poden reivindicar i que es poden treballar de nou. No? En concepte d'aigua i energia, i aquí sí que estaríem parlant de sobiranies pròpiament, però és important pensar que les sobiranies tampoc són individuals i són indestriables, sinó que entre elles estan interconnectades, doncs hem de pensar també que per produir aliments necessitem d'aquesta sobirania, no? De l'energia, la sobirania energètica, la sobirania de l'aigua, per què? Doncs una mica el mateix, no? Per respondre a aquest bé col·lectiu. No? Què més? A nivell d'ordenació territorial, aquí tenim un gran repte. De fet, quan també hem estat al País Basc aquest cap de setmana passat, visitant precisament, com us deia el Roc, projectes de sobiranies diverses, una cosa que hem trobat, que crec que estan molt més avançats en aquest nivell, és que pensen en global, pensen en intercomunitat, en supramunicipalitat i pensen en ordenació territorial. No? Segurament tenen zones boscoses molt més àmplies que les nostres, però penso que des de l'esquerra rupturista és hora que ens comencem a trencar una mica la closca també com ordenem el territori, no? Més enllà de del seu ús agrícola. No? Hem de definir, delimitar i protegir el paisatge agrari, això és urgent, perquè estem perdent pagesos. Penseu que a dia d'avui no hi ha ningú 1,5% de la població que es dedica al sector primari, tot i que totes i tots mengem 3 vegades al dia. Estem important, evidentment, una quantitat d'aliments ingent i precisament des d'aquesta òptica és des del nostre poblament. Assegurar gestió col·lectiva dels béns comunals amb les ordenances de bienes. De fet, aquí hi ha els companys de Soriguera, per exemple, que tenen l'alcaldia, que viuen, és un poble del Pallars, i precisament ells estan doncs, intentant fer un projecte pels comunals del Pallars, no? Per tant, interessant també. Afavorir la implantació de zones de port pesquer prop dels centres costaners de municipis. Aquí ho coneixeu més que no per jo, el tema de la pesca és un altre tema oblidadíssim. Ens hem de posar, ens hem de remengar i també hem de veure com des dels municipis, com Tarragona, no? El Serrano, hem de començar a veure què fem, com impulsem aquesta pesca sostenible, aquesta pesca respectuosa, aquesta pesca que tingui en compte doncs, aquestes formes d'organització i gestió. No? A nivell de model de transformació, és evident doncs, que hem de superar aquest model imperant en tots els àmbits. Tenim un model de transformació basat en un producte, com deia el Roc, cada vegada més transformat i menys sa. Hem de pensar en la renta agrària pagesa, per què? Doncs perquè el pagès pugui, sembla que no tingui res a veure, però ho explico una mica. La renta agrària pagesa al final la reivindiquem unes quantes sonades. Per què? Doncs perquè pensem que el pagès ara mateix és un element a protegir, no? És a dir, no només el pagès, sinó que significa la producció d'aliments a casa, la producció d'aliments sans de forma local i de varietats autòctones, i tot això només passa per una protecció, una sobreprotecció d'aquesta figura. No? Una figura que a dia d'avui, per culpa de l'estructura tal com està muntada i sobretot de les ajudes europees, s'han encarregat de destrossar. No? Per tant, renta agrària pagesa representaria una seguretat per aquesta persona que produeix aliments a no estar condicionat a què produeix, ni com ho produeix, ni qui ho ven. Si ho penseu, si no està condicionat en aquests tres termes, segurament aquest pagès pot fer aliments més propis del seu territori, perquè al final és més fàcil, culturalment més adequats, que serà el que se sentirà més còmode, més saludables per tots, és el primer interessat en haver de tirar glifosat al camp, no? I més fàcil de distribuir. A dia d'avui, molt probablement, el pagès s'ha trencat molt el cap per saber on pot vendre i com ho pot vendre. No? Moltes vegades venen sense saber quin preu li compren el producte, no? Ja ho sabeu. Per tant, si tenim aquesta renta agrària pagesa que garanteix aquests mínims de sostén, el pagès també pot tenir molt més clar com transforma el seu producte, no? Com el distribueix. Donar suport a través de polítiques públiques a la producció agroecològica, aquí podríem parlar de formació, distribució, consum, etc. I crear empreses públiques de producció primària de serveis i plantejar cessions o condicionaments d'infraestructures municipals. I aquí em refereixo sobretot, el Roc ho ha apuntat abans, obradors cooperatius, col·lectius municipals,
etc. No? Sobretot, exacte, els burxadors, per exemple, en zones de muntanya on són petits productors, el transport del bestiar és caríssim, els burxadors n'hi ha pocs, certificats en ecològica encara n'hi ha menys. Per tant, obradors, per exemple, s'estan plantejant mòbils, no? Amb camions que puguin anar a tot arreu i puguin estar certificats ecològics. A Barberà de la Conca hi ha una bona experiència que és el viver de celleristes, no? El coneixeu segurament. Doncs, projectes com aquests penso que és els que des dels municipis es poden començar a potenciar i afavorir així que el producte no marxi, no es malvengui, sinó que el productor el pugui elaborar, el pugui vendre de forma més directa. No? Com a model de compromís, allà de consum, perdoneu, ja veig com accelerada. Com a model de consum no cal parlar-ne molt, no? Jo crec que és com molt més evident. La xarxa de cooperatives de consum aglutina a dia d'avui més de 12.000 persones a Catalunya i sabeu que és una xarxa potent, que ha crescut moltíssim. Sí que és veritat, però, que els darrers anys s'ha estancat una mica, i cal dir-ho. Jo crec que també és veritat que és un model doncs, que ara mateix està una mica estancat a nivell organitzatiu. Hi ha cooperatives que estan anant una mica més enllà i l'estan redefinint. I penso que és potencialment molt interessant. No? El tema de les AMAPs, us ho comentava abans, no? És necessari, com deia el Roc, que aquest sistema de relació vagi més enllà. No? Per tant, és interessantíssim i és per mi és imprescindible que el pagès i el productor i el consumidor no només facin un acte de compra-venda, no? D'intercanvi de producte, sinó que planifiquin juntes, que comercialitzin juntes, etc. No? Com a model de consum, però no només, sinó com a model de governança, també posar una mica la llavor amb el tema del Consell Alimentari Municipal. No? Són espais superinteressants, jo crec que tenen molt potencial en pobles no molt grans, en pobles més aviat petits, però s'ha de dir que el país anglosaxons està funcionant en ciutats molt i molt grans. Què són els Consells Alimentaris Municipals, molt ràpidament? Són espais de decisió, de participació, de diàleg entre tots els agents que tenen a veure amb l'alimentació en una ciutat, poble, municipi o fins i tot a nivell supramunicipal o comarcal. Què s'hi debat? Doncs, per exemple, s'hi debat les dietes dels menús escolars, s'hi pot debatre com es protegeix el sòl agrari del rural, s'hi pot debatre quines campanyes des dels centres de salut s'han de fer per una alimentació més saludable. És a dir, anem a veure quina transversalitat té l'alimentació i el consum d'aliments i en quins àmbits, a nivell municipal o supramunicipal, tenim capacitat de decisió i d'incidir en cada un d'aquests àmbits. No? Són interessants. Jo he escoltat gent doncs, d'això de països anglosaxons que ho expliquen i la veritat que són ben interessants. Hi ha moltes modalitats. Ja dic que a Barcelona, per exemple, des de Barcelona en Comú s'està pensant en fer, el que passa que no han avançat res perquè és complexa, no és fàcil i hi ha d'haver molta voluntat política i hi ha d'haver molts agents molt disposats a remarcar-se. No, ja estic. A nivell municipal també, i aquí sí que crec que des de la institució és des d'on es pot fer més feina, incidim en el que és la compra pública, no? Tots vosaltres segur que estigui en un ajuntament, en un consell comarcal, heu hagut de revisar, per exemple, documents, no? On hi hagi criteris d'accessibilitat a les cuines, dels menjadors, de les residències, etc. No? Nosaltres, primer, el Consell Comarcal de l'Urgell, aquesta setmana hem hagut de debatre, per exemple, el plec de condicions que el Consell Comarcal feia als diferents càterings, no? Per accedir a l'escola. Hem ficat tanta cullera de bon punt, però som dos consellers comarcals, per tant, la veritat és que hem pogut fer poca cosa i s'acabarà signant amb algun càtering gran que faci preu i punt. No? Mercats municipals de producció ecològica i local. De fet, abans vau ser pioners amb els mercats agroecològics, que sé que ara ja no funciona, però en el seu moment va ser un exemple doncs, força interessant. A nivell de sensibilització i comunicació, i finalment condicionant criteris tècnics i polítics en grans centres d'abastament. Aquí sí que les ciutats grans són qui tenen les païdes pel mànec. No? Un Mercabarna, quan puguem transformar un Mercabarna i puguem començar a dir qui pot i qui no pot vendre Mercabarna, estarem fent feina. Ui, aquí ho deixo, perquè això ho havia ficat a més, sí, però com que ja ens allarguem, ara no era objecte. Acabo aquí, gràcies. Moltes gràcies per les dues exposicions. Per donar una mica de peu a que ens animeu a parlar una mica del tema, des del meu punt de vista, que jo sí que treballo més en el món del consum, no? Llavors veig l'altra banda,
sí que és molt interessant que prenguem atenció sobretot amb el que és la lògica de la transformació, no? Com el capitalisme ha aprofitat aquesta moda que se l'ha fet venir bé per fer negoci, no? I s'ha creat aquests supermercats que, bueno, o sigui, la gent ja està satisfeta pensant que està comprant ecològic quan realment al darrere no hi està havent una transformació i no hi està havent una presa de decisions conjunta i al final, doncs, vull dir, pots comprar una quinoa ecològica que ve de Bolívia, que estan 70 anys sense minicultius, bueno, etcètera, no? Llavors és un contrasentit. En aquest aspecte, l'educació, jo crec que és una manca d'educació, o sigui, hem anat educant-nos d'una manera, no? Sobretot perquè també ens casava en Roc, no? De com més diners tinguem per gastar en manufactures, no? Generant aquestes noves necessitats, sobretot ara més electròniques, no? Mòbils, ordinadors, etcètera, etcètera, doncs, clar, és el que interessa, no? O sigui, com menys gastem en menjar, doncs més gastarem en la indústria manufacturera. Llavors, bueno, la gent, evidentment, doncs, percep únicament el que és el cost econòmic de tots els aliments que compren i no perceben ni el cost social, ni el cost mediambiental, ni el cost que pot tenir per la salut. Llavors, bueno, doncs, tenim aquests grans... Bueno, aquí, per exemple, doncs, tot el que és tema d'àrea de Guissona, això que està... doncs sí que rebaixant moltíssim el que són els preus. Llavors, això traslladat al fet de quan nosaltres intentem tirar iniciatives endavant, per exemple, no? Nosaltres a Valls tenim la Bajoca, que és un, bueno, és un grup de consum que vam crear des del Casal Popular de Turba, on sí que ha funcionat molt bé tot el tema de relació amb els productors, no? O sigui, tenim molts productes, o sigui, infinitat de productes, no només alimentaris, sinó també de neteja, ja també hi ha, bueno, o sigui, molts altres productes. L'Arnau, si ell s'hi ha dedicat més, també ens podrà explicar una mica millor com funciona. I ha tingut molt d'èxit, ha fet que moltíssima gent del barri s'assumés en aquest grup de consum, però des del meu punt de vista ha faltat el pas, o falta el pas, i costa molt, de que la gent s'impliqui, no? en participar, no? O sigui, hi ha una persona, o sigui, la gent ha preferit triar el model aquest de que hi hagi una persona alliberada a mitja jornada que s'encarregui de fer totes les relacions amb els consumidors i després, doncs, poder distribuir, etcètera, etcètera, no? Llavors, és com un supermercat al final, no? O sigui, tu vas allà els dijous, agafes la teva comanda i te'n vas cap a casa, no? Llavors, clar, des d'aquest punt de vista, l'única diferència que hi ha és que potser tens accés a productes de Mont-ral, a productes de Bràfim o productes de Valls, que abans potser no tenies perquè és difícil de trobar al supermercat, però no hi ha aquesta lògica de la transformació, d'aquesta implicació. Hi ha un altre grup de consum que es diu La Violeta, a la Conca, que crec que sí, sí, pel poc que conec, crec que sí que s'impliquen una mica més. Llavors, de fet, no tenen cap tipus de lliberat, sinó que són els mateixos consumidors que a la vegada contacten amb els productors. Però és aquest fet de... jo crec que és molt important aquesta educació. I al final és també perquè no ens impliquem en el nostre consum o en la nostra relació amb els productors perquè també, doncs, bueno, sigui, la nostra vida està ocupada especialment per treballar, perquè guanyem diners, perquè després puguem comprar. Llavors, bueno, doncs és el sistema que tenim. I nosaltres, per exemple, des de Casal Popular de Turba, que precisament estem conscienciats d'això, que tots anem super mega atabalats, o al final és molt més pràctic, no, bueno, paguem una persona que ens ho faci. Llavors, el valor afegit que té aquest fet de transformar el que és la relació entre el productor i el consumidor, doncs no, en aquest punt no ho estem aconseguint. Per tant, en la qüestió de, des del meu punt de vista, en la qüestió de producció ecològica, això sí que s'està avançant molt, però l'educació en consum, a mi em costa molt d'escoltar gent que parli i que pugui desplegar tot un seguit d'actuacions, de dir, anem a educar a la gent ja des de ben petits perquè entenguin aquesta lògica de la transformació. Llavors, també, doncs, aprofitant, doncs, que amb les experiències també s'entenen molt millor les coses,
aquí al camp, jo n'explicaré una, i llavors aquí, si en sabeu alguna més, també la podeu expressar, més enllà dels grups de consum, com la Bajoca o la Violeta, que són bueno, els que he anomenat. Sí que hi ha el que ha expressat ella de la Barberà a la Conca, no? El celler, no? El viver de cellers, que a més a més l'any passat van guanyar el premi al millor vi del, com es diu, Trepat, que fan ells, és l'especialitat d'allà, que l'han recuperat, és un projecte molt interessant. També, per exemple, a la Conca, a nivell públic, a la Conca Activa, que és l'ens, o sigui, com l'organisme del Consell Comarcal de la Conca, que s'encarrega de les iniciatives econòmiques, han fet un obrador per fer concerts, per fer cuina, i això és una experiència innovadora i és molt útil, no? També perquè la gent que vol començar, doncs, a fer menjar preparat, a fer conserves, a fer llegums cuits, bueno, tot aquest sector tenen una facilitat, els preus estan, o sigui, es paga 5 euros l'hora, que són preus que estan molt bé de preu, i així et facilites que tu puguis tenir aquest registre, no? Llavors, doncs, poder distribuir el teu producte. Però també hi ha la vinícola del Priorat, que en algun moment i en algunes xerrades últimament s'està explicant bastant, on hi ha implicat en Damià, que és regidor de la Vilella i també és conseller comarcal del Priorat, que van començar a establir aquest sistema, no, de banc de terres. No? O sigui, ells es van trobar que tenien moltes terres que s'estaven abandonant. Llavors, amb algunes d'elles van intentar buscar l'intercanvi, doncs, buscar gent que volgués cultivar les terres, en tot vinya, tot de vinya. I sí que n'hi ha hagut algunes que les havien també fins i tot comprat, no? Per després, doncs, ells poder-les cedir a gent que les pogués cultivar. I és un projecte que quan ens estan explicant, perquè els estan anant molt bé, tenen una projecció molt, molt interessant, llavors que, bueno, doncs és un projecte que tenim a la vora i s'està exposant a molts llocs, i si voleu visitar, doncs, allà a Gratallops hi ha el celler de la vinícola del Priorat, doncs, que el podreu trobar. Llavors ara, doncs, si voleu fer alguna intervenció, alguna pregunta, en Roc, la Clara, tenim alguns minuts, si voleu explicar alguna experiència, algun dubte que tingueu, doncs podeu fer-ho. Jo tinc un dubte. Comentava que s'ha de tenir en compte els dues vessants, no? Però hi ha dubtes aquí. Que per una banda el producte ha de ser de cultiu ecològic, però ha de tenir en compte, no, doncs, que no hi hagi explotació laboral, que hi hagi una relació amb el consumidor, que es faci tot de manera horitzontal. La meva pregunta és, això és possible i que després el preu no acabi sent un producte elitista? Perquè l'experiència que tinc jo és que al final tot aquest tipus de producció acaba tenint un sobrecost que és dificultós per la majoria de la població poder-hi accedir. No, una mica, bueno, ho fem entre les dues. Una mica també aquí cal tenir en compte el diferent tipus de producte. Per exemple, en el cas, per ser realistes i francs, en el cas de l'obrador Sisqueta, no? Que és una recuperació d'una massa autòctona que porta molt treball associat a darrere del producte, els productes acaben sent, els productes tèxtils que surten de l'obrador Sisqueta, acaben sent d'uns preus que són absolutament fora de les possibilitats de consum de la població. O sigui, òbviament un jersei que costi 150 euros doncs no és un producte, no, que sigui accessible en aquest sentit. Però també hi ha tot el punt que plantejàvem, que és el fet del canvi cultural i la forma de consum que tenim, i és que quan tu planteges una cosa així amb projectes de horticultura, per exemple, el preu d'un ciam generat en unes condicions de no explotació i adequades de la interacció amb el medi ambient, etc., la diferència de preu no és tan significativa, diguéssim. Clar, a mesura que vas pujant a la cadena, no? A mesura que vas parlant ja de productes alimentaris associats a bestiar,
com que l'eficiència en la transformació és molt baixa, aleshores, clar, es disparen molt de preu. Bueno, però és que també hi ha una altra qüestió, que és que és obvi que no podem estar consumint 4 o 5 cops per setmana carn, no? Llavors, en aquesta transició també ens adaptarem, diguéssim, i al final, no? Crec que en aquest sentit acaba tenint, o sigui, acaba sent accessible si tu no el vols consumir en una determinada freqüència. Vull dir que també hi ha aquest punt. Sí, de fet hi ha un estudi d'agricultura, una revista bastant referencial en el que és el sector de l'agroecologia i la producció ecològica, que pot ser més o menys discutit, però és el primer estudi que es fa a nivell de Catalunya, a nivell de Principat, sobre aquest tema, i es garanteix doncs, que Catalunya, dintre les fronteres principatines, podrien ser sobiranes alimentàriament. Sota quin concepte? Sota un canvi radical de dieta de les persones que habiten Catalunya. No? És a dir, és impossible pensar que una dieta com l'actual pot sostenir, o sigui, un territori pot sostenir una dieta com l'actual i que és accessible econòmicament una dieta com l'actual, comparativament i econòmicament. No? Això per començar. Segon tema que jo també vull afegir i que dono una part de la raó. O sigui, l'activitat agrària com a tal, a dia d'avui, és una ruïna. O sigui, és una ruïna. Ningú es fa ric fent de pagès, a no ser que tinguis 1.000 hectàrees, contractis persones, sobretot migrants, sense papers, en unes condicions de merda, i a més facis un producte per a la gran indústria que et té integrat i per tant et té sota cap concepte amb participació activa en el que fas i com ho vens, etc. No? Si tu vols ser un pagès independent, no? Superemprenedor, fer producció diferent, alternativa i comercialitzar en circuits curts, doncs tens pocs números per acabar sent ric. No? Això és evident, i això és així. I tots sabem i coneixem pastors, pastores, pagesos que han arriscat molt i que al final estan vivint en unes condicions bastant precàries. No? Per tant, jo primer reivindico la dignificació de l'ofici pagès com a tal, com a ofici, com a vida, com a forma de vida, ja més enllà d'una professió o d'un treball assalariat, això no és la pagesia, no? Hem de canviar el concepte. I després, per això, jo crec que hem de reivindicar eines com la de la renta agrària pagesa o com a fórmules d'ajuda mútua i d'impuls des dels municipis, des de la Generalitat, des d'on sigui, per donar més seguretat econòmica i una vida més digna a les persones que fan aquesta opció de vida, que al final reverteix positivament el territori, la salut, etc. I un altre tema per afegir finalment. És un mite que hi ha productes ecològics més cars que els convencionals. No en tots els productes, com deia el Roc, ni en tots els àmbits. Però depèn de la forma com tu compris i depèn de quin producte estiguem parlant, és un mite que sigui més car. Segons on compris el producte i segons com el compris d'embalat i de preparat, és molt més car un producte convencional comprat al Mercadona, i abans ho parlàvem, que un producte comprat de pagès al mercat municipal del teu poble. El que passa que com que ens ho han venut un mite i ens l'hem cregut i l'hem alimentat, doncs acabem pensant que realment és més car. No? I quan pensem en el rendiment que té el producte a nivell de grans, de nutrients, etc., si féssim un càlcul allò objectiu i matemàtic, acabaríem veient que no és més car. No? El que passa que aquí també s'han de començar a trencar una mica els tòpics. No? Clar, òbviament també si vols tomàquets al mes de febrer produïts ecològics, seran molt més cars que els que complis de convencional. I això, clar, també hi ha tota aquesta qüestió de quines escales podem incidir, no? O sigui, quan tu planteres des de nivell local, segurament per resoldre aquests conflictes que trobes, de conflictes de preus, diguéssim, hauràs de plantejar estratègies més de com incideix l'Ajuntament en aquest sentit, però després és això. Un dia ho deia el Busquets, com o no, que plantejava el plan de, bueno, és que per què tenim por a plantejar que haurem de posar arancels? És obvi, vull dir, i és obvi i és saludable, i una de les coses que jo veig amb la sobirania alimentària que té és que és molt internacionalista, en el sentit de que el greuge que estem generant als països del sud global és en gran part, per una banda, l'extractivisme que estem realitzant allà, però en gran part també pel model d'agricultura que estem generant allà i la despossessió i l'acaparament de terres que s'està fent en aquests països. Plantejar una estratègia de sobirania alimentària és absolutament internacionalista perquè estem deixant de generar aquell greuge, aquest dumping que s'està fent amb els preus i totes aquestes agressions que estem fent. Jo, si em deixeu afegir una cosa en aquest tema, o sigui, la qüestió de que els productes ecològics
o que els aliments no, siguin elitistes, des del meu punt de vista és una creença totalment intencionada i elitista, en el sentit que, per exemple, abans els mòbils a tu te'ls donaven gratuïtament i tu tenies un mòbil gratuïtament. En el moment que les empreses van decidir que el mòbil s'havia de, els consumidors l'havien de comprar, ningú dubta en gastar-se 300, 400, 500 euros en comprar-se un mòbil, no dubta ningú. Llavors, bueno, en aquest sentit, interessa, no?, que la gent es gasti més amb aquests aparells, amb aquestes noves necessitats creades, perquè fins fa 10 anys això no existia. Llavors, clar, o sigui, el que hem d'entendre, torna una mica al fet de l'educació, que fins ara no ho hem estat fent bé o, no, o només ens hem fixat en el que és el preu econòmic, no el preu social, el preu cultural, el preu, etcètera, etcètera. I llavors és recuperar, no?, el fet de no, és que fins ara hem estat pagant molt menys del que hauríem d'haver pagat pels aliments. Llavors és una qüestió de prioritat. Si tu, vull dir, si tu tens diners per gastar-te amb un telèfon mòbil, és perquè la teva prioritat en aquell moment és aquella, i no vol dir, doncs, que, bueno, sí que te'ls pots haver gastat amb... O sigui, la teva prioritat és l'alimentació, doncs te'ls gastes amb l'alimentació. Però, bueno, o sigui, ara mateix, en la situació, amb la tessitura que ens trobem, doncs, evidentment, no interessa, no?, que ens gastem més diners en aliments, interessa que ens els gastem en d'altres coses. Algú més, en Joan? Sí. Bueno, volia dir que posem 10 minuts, si de cas, per tenir aquest bloc, que no es faci tard. Llavors, hi ha dues paraules demanades, que parleu vosaltres dos, si de cas, si vol algú més. I llavors ja passem al segon bloc i al final, si tenim temps, ja farem menys. Bé, jo una mica escoltant tot això, crec que tenim una sobirania per guanyar, que l'hem perduda totalment i que per la seva càrrega simbòlica amb el tema de l'alimentació és molt important, que és la sobirania del pa. I precisament aquí tenim la Frida, la tenim aquí a Vallmoll, a l'Alcant, i la tenim a la Conca de Barberà, a Sarral. A mi quan em van dir algunes dades de la Frida, em vaig quedar esgarrifat. La Frida produeix aquí a Vallmoll 70.000 vagues diàries per hora, i això 24 hores al dia. D'aquí a Vallmoll surten cada dia un centenar de camions frigorífics de pa. Aquí a Vallmoll hi ha 7 línies de producció, una de les línies de producció es dedica íntegrament al Mercadona. És a dir, que tot el pa que es ven al Mercadona, tot surt d'aquí a Vallmoll. Esclar, hòstia, vull dir, ens estem fotent pa. No sé, ara em sembla que per un euro te donen un fotimer de barres, no? Però bueno, el pa que ens estem fotent, doncs, ha donat tombs, potser el millor ha donat tombs per tot Europa. Val? És a dir, que, clar, és una sobirania plantejar-nos, per la seva càrrega simbòlica, per allò que ens deien, que et guanyaràs el pa amb el suor del teu front, o que la canalla venen amb un pa sota el braç, no? Doncs, hòstia, vull dir que els expliquin a la Frida, això. Jo el que vull dir és que, des del, que la sobirania alimentària, en el fons, constantment ens estan enganyant dintre amb la publicitat el que hem de menjar. És a dir, probablement el que mengem avui en dia no té res a veure amb el que menjam fa 10, 15 o 20 anys. És a dir, la publicitat ens diuen que el berenar ideal és menjar el Kinder Bueno. I els nens mengen Kinder Bueno perquè dintre hi ha un regal. I probablement qualsevol dietista del món diria que no, que està superlluny del berenar ideal. I aquí també hauria d'haver una denúncia i una crítica. I la sobirania, la falta de sobirania també és quan entres al Mercadona, jo veig molt poc, no? Però quan entres al Mercadona i està tot calculat perquè tu consumeixes el que ells volen i com volen. Jo quan el pocs cops que vam al supermercat, veig el que porta el carrer davant i veig que no porta aliments, que porta coses que dius, hòstia, aquest tio com es fa un sopar o un dinar amb això? Perquè jo no m'imagino. I sovint són molts pocs productes frescos i molt elaborats i molt poc sants. I hòstia, ens estem jugant la salut, ens estem jugant de tots, la salut de tots en aquests productes. Tu pagues per la merda aquella, els residus que són el doble o el triple del producte fresc. Hòstia, he vist jugar els meus quartos amb això també, saps? És a dir, hi ha una sobirania que ens estem deixant i que
i que és més barat perquè és el que ells volen. Perquè jo fer una massa de pizza em costa molt més barat que una pizza de Casa Tarradellas. El que passa és que clar, una pizza ecològica feta no sé què probablement és més cara que una pizza de Casa Tarradellas. Però fer la massa són 10 euros. Ells mateixos te diuen com has de consumir, com has de comprar, com has de no sé què, i després encara tenen collons de dir que això és més barat. És que no té cap mena de sentit. Bé, no, només un parell de punts, perquè si no només és a nivell econòmic on te miren, sinó que és a nivell moral on te miren. Perquè, per una banda, si tu intentes muntar-te per tu mateix, tu intentes fer unes coses doncs, que creus que èticament és molt més ètic, diguem-ho així, però per altra banda veus que cauen cooperatives, per altra banda veus que no només cauen, sinó que s'emporten tots els estalvis de com ha passat a Cambrils últimament. També el que passa és que a l'hora de tu normalitzar-ho, a l'hora de fer-ho per tu mateix, diguem que et trobes amb una burocràcia, amb uns certificats, amb una normalització del que tu vols fer pròpiament per ser autosuficient i autogestionar-ho, que no t'ho posa gens fàcil i és més, abans de començar ja tens aquest hàndicap moral o de baixa moral d'intentar-ho fer per tu mateix que et mina per dins. Vull dir, o sigui, ja, intentar començar-ho ja, ells la batalla ja la tenen guanyada a nivell ideològic. Llavors, vull dir, és un esforç que s'ha de fer col·lectiu en quant a educació des de ben petits perquè per donar-li un valor afegit, que és el que deia l'Alú, amb aquest hàndicap que ells intenten i que ja tenen inoculat en el nostre sistema. Si voleu acabar... No, agrair les aportacions, completament d'acord amb totes. Aquí tens un pastisser, jo crec que el tema del pa... Si no pots viure de pagès, tampoc pots viure fàcilment de pastisser. I amb tot, dir, i això quan ha parlat jo ho volia comentar, cada vegada hi ha més projectes on projectes familiars o cooperatius, l'Aresta, per exemple, és un exemple ben bonic, no? De persones que estan optant per fer pans amb varietats de cereal diferent, no? Com per exemple els cereals que recuperen la gent de la Garbiana, no? També cooperativa, i que cada vegada tenen més èxit aquests projectes, no? Per tant, benvinguts siguin, jo crec que la gent no és tonta, la gent se n'adona que és un fracàs, no? Haver d'anar a comprar el pa barat a les gasolineres i per sort, no? Cada vegada hi ha més projectes, no? Per tant, jo crec que tenim un futur en aquest sentit prou positiu i em trec el barret davant de tota aquesta gent que us atreviu i que us llanceu a fer de pagès perquè sou herois i heroïnes i endavant, no? Ja està. Gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Ara passarem a parlar de sobirania energètica. Jo m'hauré de perdonar perquè no tinc massa idea de les experiències que es puguin dur a terme aquí al camp. Per tant, en Sergi, com que també és aquí, m'ajudarà una mica. N'he buscat, però no sé si existeix alguna cosa. Potser és que no hi ha res. Bé, ja m'ho explicarà ell. Us parlarà en Sergi Saladier. Ja molts de vosaltres el coneixeu, ell és geògraf i bueno, és diputat al Parlament del Principat i l'Oleguer Presa és economista, és membre de Taifa i també de la Crida per Sabadell. Sí. Ara, bueno, el que farem és repartir-nos la intervenció. Jo faré una miqueta de repàs de quin és el panorama actual, una miqueta en la línia del que comentava el Busquet al començament, de quin és el marc en el qual hem de treballar aquestes sobiranies i, en un segon terme, aprofundirà en quines són les propostes que es podrien implementar, tot i que jo prèviament també n'explicaré algunes, molt preliminarment, simplement per veure que hi ha algunes qüestions que ja estan començant a canviar a diferents escales, des de grans polítiques, podríem dir, estatals, fins a petites iniciatives locals, no les desenvoluparé totes, sinó que seran unes idees que en tot cas les haurem d'emmarcar amb el que plantejarà l'OLD la segona part. I per anar ràpid, com que som los d'energia, doncs intentarem fotre-li una mica de marxa tot això. De fet, venim energèticament d'un model descentralitzat, és a dir, seria el marc òptim en el qual nosaltres podríem començar a desplegar aquesta sobirania energètica. Aquí hi ha un text de l'Artur Bladell de Zumbila, activista polític, cultural,
un dels referents de la comarca de la Ribera d'Ebre, de la Ribera d'Ebre, que va marxar exiliat, i explicava, en una d'aquestes cròniques del País Natal, com s'havia produït la primera electrificació a la Cubeta de Mora. I diu, allà doncs, la gent s'abastia de llum a partir d'una fàbrica de llenya, el que avui en dia diríem biomassa, que és més guai, no? Però vull dir que és la llenya de tota la vida, i que cremaven doncs, sarments, restos vegetals de les produccions agràries, petits aprofitaments forestals, hi havia una petita central i subministrava llum. Diu, bueno, la llum marxava sovint, perquè doncs, com el sistema de distribució doncs, no era el, doncs, potser el que tindríem ara, no? Tot i que aquí, també per deixadesa de la companyia concessionària de la xarxa de distribució elèctrica, que és Endesa majoritàriament en el cas del Principat, també marxa la llum sovint, no? Inclús en municipis productors d'electricitat com és el meu, que som de Vandellòs, està fa no massa anys que els postes encara eren de la postguerra de la llum, quan feia una mica de vent o molt, que fa molt, doncs marxava la llum. Però en tot cas, originàriament aquest model ja estava, ja funcionava, així cada territori tendia a autoabastir energèticament d'allò que tenia més a la vora. En el cas doncs, de la Ribera d'Ebre era, doncs, com explica l'Artur Pladé molt bé aquí, doncs, la biomassa, però d'altres llocs doncs, eren petits salts d'aigua i sí que des dels sistemes urbans doncs, hi havia tot el que eren les grans calderes, podríem dir, dels primers derivats del petroli. Però en tot cas era un sistema distribuït, per tant, des del punt de vista tècnic i des del punt de vista de l'aprofitament dels recursos, sobretot als entorns rurals, doncs sí que s'acostaria bastant al que nosaltres entendríem com a recuperació d'aquestes sobiranies en el marc actual. Però també ens explica amb aquest test, l'Artur Bled i Desonvila, els inicis del procés de concentració empresarial que ha portat al sistema, sobretot elèctric, però també al resto de les energies, està controlat, en el cas elèctric, per 5 empreses a nivell, per exemple, de l'estat espanyol. I aquí ens diu com la canadenca doncs, va comprar aquesta petita central, no? I la canadenca és un dels predecessors del que va acabar sent a Catalunya doncs, la FECSA, i després això va ser FECSA Ener, i després va ser Endesa, va ser comprada per Endesa, i finalment Endesa ha sigut comprada per Enel, que és una empresa semipública italiana, és a dir, un 51% és de l'estat italià, i l'altra part és privada. O sigui, venim d'allà i tot això que estava molt distribuït en petites propietats i molt descentralitzat, doncs, al llarg dels anys va acabar sent absorbit i en el cas català del Principat, sobretot, doncs, la majoria d'usuaris d'electricitat ho som, està fa molt pocs anys de forma gairebé del 100%, d'una sola companyia elèctrica, que és italiana, ja. O sigui, aquest procés de globalització, d'adquirir doncs, tots aquests sistemes de producció. Al llarg de la història, de l'electrificació sobretot, s'han doncs, anat instal·lant diferents tipus de centrals, venim d'aquest model més descentralitzat. Després ja van començar a fer menys centrals però més grans, que siguin hidroelèctriques o de gasoil, no? Les grans centrals, les mitjanes centrals tèrmiques. Els anys 70 i 80 van ser l'època de les nuclears, en el cas del Principat doncs, se'n van arribar a instal·lar 4, els Països Catalans 5. D'aquestes 4, actualment n'hi queden 3, en el cas del Principat, i de les 10 que es van arribar a posar en marxa a l'estat espanyol, ja només n'hi queden 7 en funcionament. O sigui, això va ser una qüestió històrica, un moment determinat, i ja està, no se'n van fer més des de finals dels 80. Després va vindre els anys 90, que no hi havia pràcticament, no hi va haver cap instal·lació de res, i al final, aquesta última dècada passada, va ser el moment de la reconversió de les tèrmiques més o menys velles de carbó i de gasoil, que en el cas del Principat de carbó només n'hi havia una, i era molt petita, a certs, i la implantació de les renovables. I des d'aquest punt de vista, doncs, bueno, tots estaríem d'acord que sí que hi havia d'haver aquest desplegament de les renovables, però veurem no, com han caigut en el mateix parany, en el mateix error, de que aquestes renovables al final han acabat estant en mans de molt poques companyies també. I aquelles que no ha sigut possible absorbir per les grans companyies, cas de la solar, doncs han sigut fulminades, diguéssim, pel govern a través de diferents retallades als ajuts o als incentius que s'havien estat donant. Per tant, amb l'eòlica, que és la que ha acabat triomfant dins de les renovables, ha sigut possible que es consolidi al final perquè, doncs, per el model, el sistema polític ha favorit que, en el cas espanyol, per exemple, el 65% de l'energia eòlica estigui en mans de 6 empreses, les mateixes 5 que ja tenen les centrals nuclears i les centrals tèrmiques, que són doncs, les de la patronal UNESA, Endesa, Iberdrola, Unión Fenosa, Red Natural, Enel i els portuguesos d'EDP, més Acciona, que no és una ONG tampoc, diguéssim, i per tant hi ha un oligopoli també eòlic ara mateix. No?
Però bueno, això ha anat colant perquè doncs, el missatge de guerra renovable que era molt guai, que això és el que s'havia d'implantar i tothom doncs, més o menys a nivell general se li donava suport, doncs no s'entenia, com per exemple al Priorat, doncs, la gent deia que no volia centrals eòliques i no era només per un tema doncs, d'afectació al paisatge, que també, sinó que era un tema perquè aquest model que s'estava implementant no era un canvi de model, era un canvi tecnològic simplement, que està molt bé i ha de ser, però darrere no hi havia un canvi de model de que aquestes centrals fossin de la gent del territori, revertissin a la gent del territori i aquesta energia es distribuís pel territori, sinó que pecava dels mateixos errors del sistema convencional, podríem dir, o que ens van imposar com a convencional, però doncs, amb renovables tenia una part no, dels elements amb els quals analitzem la sobirania energètica, que era positiu, que s'utilitza la matèria prima, en aquest cas renovable, però el resto continuava sent, diguéssim, pecant no, del mateix marc precedent. Per tant, no ha sigut útil per plantejar aquest canvi. Intentaré anar molt ràpid, amb moltes transferències les salto, si algú hi veu alguna cosa que interessa, aquesta presentació us la puc facilitar. Bàsicament, tindre clar que en el cas del Principat doncs, el sistema de producció està basat en fonts contaminants o perilloses, no? Centrals nuclears i centrals tèrmiques, que amb un percentatge molt baix, no? Un 15% de la producció la fem a través d'energies renovables, però com hem vist, no? Bàsicament són renovables o eòliques que estan en mans de poques empreses o centrals hidroelèctriques que en la majoria dels casos també estan en mans de les grans corporacions elèctriques. Per tant, estem malament des del punt de vista de l'utilització dels recursos i estem malament des del punt de vista de que aquests mitjans de producció continuen estant en mans de grans corporacions. Tenim uns desequilibris molt clars entre centres productors i consumidors, i això és una derivada del model que tenim actualment. S'ha tendit a col·locar les grans centrals no? a uns determinats llocs del territori i els consums estan en un altre, per tant aquesta energia s'ha de transportar. Si això parléssim doncs, de vi o parléssim d'arròs, doncs no passaria res, no? Perquè no tot el vi de la Terra Alta se'l veuen a la Terra Alta ni tot l'arròs que fan al Delta se'l mengen al Delta, sinó que es dediquen a comercialitzar amb ell. Amb la llum podríem dir, bueno, podem arribar a fer el mateix. I dius, bueno, sí, està en un cert punt, però a diferència dels productes que he esmentat, l'electricitat quan se transporta té unes pèrdues, no? Que pot arribar, depèn de l'estat de la xarxa i de la distància, doncs, entre un 10 i un 15%. Si veiéssim camions d'arròs o camions de botelles de vi que van perdent càrrega per la carretera, diríem que estan xalats, no? Vull dir, aquesta persona està perdent quartos. En canvi, amb l'energia, com que sobretot l'elèctrica, doncs no veiem aquestes fugues, no? Doncs ningú para compte que tenim un problema amb aquesta qüestió, no? Que genera unes ineficiències al final perquè som capaços d'aprofitar molt poc dels combustibles que estem cremant. No? En el cas, per exemple, dels nuclears, doncs és molt clar i conegut que només aprofiten un 35% de l'escalfor generada per la fissió de l'urani per produir electricitat, el resto és calor que es genera a dins de la central i es dissipa a l'entorn immediat, no? Per això allà tenim uns musclos enormes i uns peixos molt grans al costat de la nuclear, els siluros del riu Ebre, no? Però diguéssim que no és una tecnologia massa moderna des d'aquest punt de vista de l'eficiència i com que a més tenim les centrals lluny dels llocs de consum, l'hem de transportar i al final de cada 100 unitats d'energia que hi posem, és a dir, de cada 100 barres d'urani, per entendre-nos, només n'aprofitem 30 de forma efectiva per produir electricitat i això ja sense comptar l'eficiència un cop aquesta electricitat que entra dins a les cases, que seria un altre debat i que segurament tampoc contribuiria a millorar aquesta eficiència general del sistema. Tenim un sistema que és excedentari, quan, per tant, el marc, diguéssim, semblaria que no donaria cabuda l'entrada de nous sistemes, de productors alternatius, perquè certament tenim un excedent, en el cas de l'estat espanyol, que l'energia és de les poques coses que l'estat no va acabar de centralitzar a les comunitats autònomes, és competència purament estatal. Tenim més de 100.000 megawatts de potència elèctrica instal·lada i el consum màxim va ser l'any 2007 amb 45.000. Per tant, de 45.000 a 100.000, en un moment una mica més de 100.000, són màquines que no estan produint, no? Perquè l'electricitat s'ha de produir al moment que es demanda, no pots produir a guardar-les, sinó que l'has de produir al moment de la demanda. Per tant, des d'aquest punt de vista, el sistema, diguéssim, està bastant paralitzat en quant a la introducció de nous elements productors, inclús amb les renovables, que sí que tenien un recorregut, però que les mateixes empreses de l'oligopoli es van encarregar de que no entrin més perquè els estaven mitjant quota de mercat, sobretot quan eren mitjanes empreses o algunes de petites, en el cas de la solar.
i per això ho han paralitzat tot, perquè per llei la renovable ha de, si es produeix, ha de ser adquirida pel sistema. Per tant, cada vegada, com que he passat una transferència, no és complicat, però la demanda està caient de consum elèctric, si a més a més te va entrant nous productors que estàs obligat a comprar-los, doncs la companyia, les grans companyies al final facturen menys. Què vol fer? Petar tot el tema de les renovables, per tal de que en aquells casos que és possible, amb empreses mitjanes que van apostar per l'eòlica, per exemple, però que tenen per amortitzar encara molts crèdits, doncs les grans corporacions ens hi van comprant projectes ja en funcionament, però pràcticament el que els hi queda per acabar de pagar el deute, per tant estan comprant centrals eòliques a preu de saldo, i en el cas de la solar, com que és més difícil de gestionar, és una òptica centralitzada d'aquestes corporacions, el que fan és fulminar-les, aquelles que no són viables de centralitzar, doncs arruïnen, no?, els diferents productors, i hi ha, bueno, molta gent entrampada amb crèdits que van apostar al seu moment per la solar. Per anar una miqueta més ràpid encara, i per anar una mica més de marxa, bueno, tenim un sistema excedentari, a vegades ho dic per trencar alguns tòpics que sempre diuen, no? És que no voleu res, estem en contra de tot, de les nuclears, de les tèrmiques, també de les eòliques, no? I dius, haurem d'anar amb espelmes, no? La gent, home, doncs no, perquè l'estat espanyol, com a tal, és excedentari, com hem dit, no? Més de 7.000 megawatts de potència instal·lada i només n'hem demanat com a màxim 45.000, doncs amb tot aquest excedent, amb part d'aquest excedent, se dediquen les companyies a exportar a l'estranger, no? Per tant, quan es digui lo de la línia MAT absolutament urgent i necessària per a l'AVE o per la Costa Brava o per Girona, és fals, és una línia que es demanda des de les empreses d'aquí per poder guanyar cabal de sortida d'aquesta energia excedentària, no? I guanyar o poder ofertar més energia als països de la vora. Des de l'any 2004 l'estat espanyol és excedentari, és net d'electricitat a l'estranger. Al final, bueno, tenim un sistema que ens està costant molts diners públics. Les companyies elèctriques històricament han funcionat com tot post-sistema capitalista, doncs quan funciona bé, doncs jo privatitzo els beneficis i quan tinc pèrdues socialitzo les pèrdues. Doncs amb les nuclears, per exemple, ja ho van fer, estaven arruïnades i als anys 80 de construir centrals nuclears i van demanar que l'Estat les ajudés, se van inventar el concepte de moratòria nuclear, que no era res més que un rescat financer. I això ho dic jo ara aquí, però ho diu Carlos Solchaga, que era el ministre d'Economia socialista per excel·lència, tot i que ho reconeixen ara, en textos de l'any 2005-2008, no quan van fer el rescat aquest. No? Diuen, un rescat financer en tota regla amb unes empreses que estaven senzillament quebrades. La broma ens ha costat, que ho vam acabar de pagar l'any passat, més de 5.000 milions d'euros, que han pagat a través del rebut de la llum cada un d'altres, diferents consumidors d'electricitat. Els costos de transició a la competència, més de 10.000 milions d'euros, que se'ls han regalat com per art de màgia des de l'any 2000, des de l'any 98 fins a l'any 2008. O el dèficit de tarifa, no? Que és la diferència entre el que les empreses diuen que els costa produir un megawatt hora i el que l'Estat cobra via tarifa, perquè es pot, l'Estat se reserva la meitat del preu. I les empreses aleguen que l'Estat està venent per davall del que elles estan produint, però d'impuls ja ha fet una auditoria per veure què imputen els costos de producció. Si un sopar és d'empresa també es posen a costos de producció, per entendre-nos, no? I clar, com que ningú ha auditat això, doncs diuen, no, vosaltres me deveu, no, estem ja de l'ordre dels 28.000, 30.000 milions d'euros que els hi devem. Elles diuen que els hi devem. Clar, i si ho hem de pagar tot això tenim un problemó. Clar, hem de fer una auditoria. Vinga, diguem tot això que el sistema està, diguéssim, doncs, com veieu, aguantant-se amb pinces, amb uns grans costos públics, amb uns impactes ambientals per contaminació, perquè ho estem fent bàsicament amb nuclears i amb tèrmiques, doncs importants, amb un problema amb la gestió dels residus radioactius i amb un model renovable que s'han intentat implantar que tampoc ha solucionat tot el conjunt de problemàtiques que tenim plantejades. Sense parlar de nuclears, que això és un tema que a mi m'apassiona, no podeu comprendre, que podria aquí estar dues hores xerrant-hi, passa moltes coses. En tot cas, i per anar a la part, diguéssim, propositiva, o de qüestions, diguéssim, més propositives, doncs veure que amb aquest enfocament, diguéssim, de canvi d'etapa que semblava que s'iniciava amb el desplegament de les energies renovables, hi havia una visió institucional que era, doncs, molt retòrica, hem d'estalviar energia, hem de fomentar les energies renovables, més o menys això sí que ho hem anat fent, no? Més retòricament que no pas a la part pràctica. Quan apareixia algun problema, algun conflicte territorial, doncs, bueno, miràvem de solucionar cas a cas, no? Si s'havia de moure algun molí o si s'havia de descartar algun projecte eòlic, com s'ha de fer, per exemple, en el cas del Priorat.
i en canvi, diguéssim, tindríem, no, doncs, tot aquest món, aquest ventall de propostes que sorgissin des de la nova cultura del territori, la nova cultura de l'energia, sobiranies, etc., que planteja, doncs, un ventall de solucions molt més àmpli, que bàsicament, doncs, venen d'aquest concepte de descentralització i generació distribuïda. És recuperar el concepte de l'Artur Ladell de Zumbila, o del Paco Les Fosques, que era un home del meu poble, que també li diria Paco Les Fosques perquè tenia un salt d'aigua i, doncs, bueno, marxava la llum sovint, però no pel problema d'equilibri, de producció, consum, sinó també per la tecnologia utilitzada per distribuir la llum. No? És a dir, tot aquest sistema que ja el coneixem, ja va funcionar, i a més hi ha un autor que té recopilat, no? És el Sistema Elèctric a Catalunya, que ens explica tots aquests casos, els té documentats en un llibre de més de 1000 pàgines, on té inventariats tots aquests casos que ja existien des dels primers anys de l'electrificació, fins quan se comença a consolidar aquest procés de concentració empresarial, és a dir, ja sabem d'on venim, tenim un munt d'exemples, aprofundim en això, no? I per veure alguns casos d'aquests concrets, doncs veure, per exemple, comparar-nos amb el cas d'Alemanya. Va fer dades del mes del 2010, Alemanya tenia més de 53.000 megawatts d'energies renovables, un 10% era de propietat compartida. O propietat privada, però diguéssim, de l'entorn més domèstic, per entendre-nos, no? És una placa de teulada o un molí que era del pagès o de la pagesa. En el cas de l'eòlica, aquest percentatge és un 54% en mans, diguéssim, de la ciutadania, i en el cas de la fotovoltaica, aquest arriba a ser el 84%. A més, que no es passa la mà per la cara. Si comparem amb dades de l'any mateix 2010 de fotovoltaica, l'estat espanyol en aquell moment teníem 4.000 megawatts de fotovoltaica instal·lada, mentre que Alemanya en tenia 15.000, no? I aquí ho tinc posat per habitant, no? per veure que inclús per habitant doncs també ens passen bastant la mà per la cara, un país que es coneix, no? pel seu sol, no? I estem a les antípodes, diguéssim, aquí tenim moltes més hores de irradiació i allà doncs, menys, però tot i això, doncs, diuen, bueno, si tenim aquest recurs, encara que sigui menys, doncs, ho volem aprofitar. L'aprofiten i a més ho fan d'aquesta forma, diguéssim, que és una decisió política, això al final. És a dir, l'Estat planteja un marc i diu, mira, tot el que és el nou desplegament de les renovables ho farem sota aquesta nova lògica, diguéssim, més redistribuïda, on els usuaris de l'electricitat siguin els mateixos productors i puguin, diguéssim, enmarcar dins del que seria l'autosuficiència connectada. No plantegem tampoc un sistema autàrquic, sinó un sistema on jo te'n deixo a produir tot el que jo necessito i si tinc un petit excedent o tinc un petit dèficit, el puguin intercanviar o rebre des de la xarxa veïna, no? I no plantejar grans centrals productores amb els costos, diguéssim, ambientals de construir noves línies elèctriques que permeten aquesta captació per part de poques empreses, sinó, al contrari, un sistema molt més atomitzat, molt més equilibrat. A més, ho fan d'una manera, com hem dit, doncs, molt més integrada des del punt de vista territorial i des del punt de vista social. En el cas, per exemple, de la fotovoltaica, un 20% està sobre taulada, un 66% integrat dins dels sistemes urbans i només un 17% en forma de lo que diu conegut com a hortes solars. En canvi, l'estat espanyol és la inversa, no? Vista amb un 90% sobre terra i en canvi, molt poc aprofitament dins dels sistemes urbans. Casos concrets, doncs, la Llacuna, un poble com el meu, de 700 i pico habitants, que fa uns anys, a finals dels 90, va decidir ficar-se un molí per produís la seva electricitat, al final ho fan a través d'un sistema d'intercanvi amb la companyia, no? A través de la xarxa. Ara no sé exactament com els hi funciona, perquè el molí ja comença a ser una mica vell i era, diguéssim, tecnològicament, doncs, els primers que es van començar a implantar, però aquest molí, el que produïa l'Ajuntament i facturava la companyia, era el mateix que l'Ajuntament, diguéssim, havia de pagar de rebut de la llum. Per tant, feia les paus, no tenia aquesta part de despesa municipal, que per cert, cada vegada és molt més gran, i a mi hi ha alguns ajuntaments que quan se n'ha trucat a dir, escolta, si tenim aquest problema que cada vegada estem pagant un disbarat de factura elèctrica, quines alternatives trobaríem, no? Doncs a banda de recomanar que inicialment canviïn de companyia i es facin doncs, projectes dels tipus som energia, és mireu també de ser altres productors, no? Perquè explicant-nos aquesta idea mateixa, de dir, si vosaltres sou capaços de generar la vostra pròpia despesa, doncs allibereu una part del pressupost
cada vegada més important apagar la companyia elèctrica, que podreu alliberar per altres qüestions que són també molt més urgents i que permeten doncs, incidir en, la solució de problemes quotidians i no tindrà que pagar una companyia que no és una ONG. En el cas de Cabassers, per exemple, doncs una sèrie de pagesos que van agrupar per fer una horta solar, no? A la zona doncs, on tenen ja unes granges, per tant tampoc van tindre que fer cap gran malbaratament territorial, amb un sistema, diguéssim, que els permet doncs, un complement, podríem dir, a la seva renda quan, s'hi jubilin. No? És un projecte això, a mig termini. És una qüestió, diguéssim, que amb una inversió inicial doncs, relativament petita, amb una ajuda de l'Institut Català de Finances, doncs, van poder tirar endavant. Segurament el tema de les retallades no els ajuda gens, no? Però en tot cas, doncs, mentre això estava amortitzant, cada pagès estava cobrant uns 1.900 euros a l'any, la idea era que quan estigués amortitzat poguessin rebre 9.000 euros a l'any de complement. Doncs, un poble que són 200 i escaig habitants que s'està despoblant, no sé, aquest tipus d'iniciatives està bé perquè a més una electricitat que s'injecta directament a la xarxa de distribució, per tant, es consumeix el mateix Cabassers o la Bisbal o les Vilelles amb l'estirar. No? I aquest és un projecte molt interessant, que penso que aquí es podria replicar, ja perquè aquí acabaré, perquè tinc d'altres, però aquest jo penso que és molt interessant, que és la illa danesa de Samsø, que van decidir també a finals dels 90, doncs iniciar un projecte per ser autosuficients. Ells venien d'un model que a través d'un cable submarí rebien l'energia del continent, o de la part continental de Dinamarca, i van dir, doncs escolta, nosaltres som capaços, a partir dels recursos que tenim i de les necessitats que tenim, de generar uns projectes que ens permetin autoabastir-nos d'electricitat. I van estar parlant, van estar reflexionant i van dir, sí, com ho podem fer? Doncs mira, podem fer una energia eòlica, tenim vent, ho podem fer amb energia solar, tenim sol, poc o molt, i ho podem fer amb biomassa, perquè tenim restos de productes vegetals de la zona aquesta, no? Sobretot aquí són molt, són una zona patatera, és a dir, fan moltes patates, no? La patata també genera uns excedents vegetals, no? Llavors van plantejar a través d'aerogeneradors, un megawatt cada un, per tant no són grans aerogeneradors, no tinguin molt gran impacte, són fàcils d'integrar des del punt de vista també del paisatge. Amb això s'abastixen amb un 100% de l'energia elèctrica que necessiten al cap de l'any. A través de quatre plantes de biomassa que van distribuir en funció de, les necessitats arreu de l'illa, i 2.500 panells solars tèrmics que s'autoabastixen d'un 70-75% de l'escalfor que necessiten. No arribem al 100% perquè hi ha gent que vol continuar de moment doncs, cremant gasoil, que és com s'escalfaven fins llavors, no? Calderes de gasoil. Però si volguessin també podríem arribar a garantir aquest 100%. És un projecte totalment d'iniciativa popular des de les institucions locals d'aquesta illa, la participació de la gent tant en la definició i conceptualització del projecte com en la seva execució i posada en marxa i manteniment del projecte. I clar, continuem enganxats al cable, no? Perquè és això que diem, no sempre bufa el vent quan potser tenim necessitat, doncs en aquests moments puntuals continuem rebent de l'illa i quan tenim excedent l'enxufem al cable i aquest petit excedent lo venem, amb la qual també ens ajuda a amortitzar aquesta inversió. Ho diu, no? Diu, la Samsø és una illa molt coneguda per les seves patates, però tenim un secret, diu, que és que produïm més electricitat que patates, o fan més negoci amb la venda d'electricitat que no les patates. Per tant, això també pot significar, des d'aquest punt de vista, que aquests petits excedents que tu tens, no? Amb el preu de l'electricitat cada vegada més a l'alça, doncs tu puguis fer també un benefici que serveix per amortitzar primer la inversió i a mig termini doncs, fer un complement a la teva economia de que sigui. I al final una cosa que bueno, dius, a mi em va agradar al final, no? Perquè sobretot no em va agradar, més que pel fondos, per la potència que té aquest discurs. No? Diu, vam canviar diu, perquè érem verds, diu, no, vam canviar per ideologia, diu, no, vam canviar per política, no, diu, vam fer pels diners. I això és un tema que a mi m'agrada explicar i és un tema universal, perquè si ara anem a no sé on i ens expliquem no sé quines teories anticapitalistes o fer què, hi haurà gent que t'escoltarà, però molta gent dirà que m'estàs explicant. En canvi, el tema universal dels quartos és disposat a tothom. I quan tu li planteges que en un sistema alternatiu acabarà pagant un 40-60% menys la factura, això ràpid ho entens. Qui era no sé qui i quins la sobirania i no sé què, això, doncs sí, està molt bé, no? Però al final els quartos això ho entén tothom. Llavors, aquests sistemes quasi sempre acaben sent molt més barats i molt més beneficiosos per a la comunitat. Llavors, com un primer mecanisme per entrar, no? Les menys de totes les llars, de totes les cases, aquest és un element que el podem utilitzar. No? Vull dir, si som capaços de fer aquests productes
amb un preu, diguéssim, molt per davall del preu de mercat, això ho agafem molt ràpid i després ja els expliquem tot l'altre. No? I a més això dona llocs de treball al territori, vostè està contaminant menys, és molt més just socialment, és molt més equitatiu, és molt més equilibrat territorialment. No? Intentar entrar per aquesta banda, ells ho han, és a dir, i van arribar amb aquest raonament per aquí. I és el raonament que a mi, ja dic, m'arriben alguns inputs, no? Des d'Ajuntaments, és a dir, no perquè siguin convertits a l'ecologisme, no? Sinó per un tema de preu. I cada vegada estem destinant més recursos públics del pressupost municipal a pagar el rebut de la llum, no volem fer continuar fent això. No? És a dir, hi ha gent que ha arribat per, des de l'òptica geològica, des de l'òptica doncs, el respecte a la natura, i han fet aquest canvi abans. No? El cas, per exemple, doncs, de la llacuna. Hosti, mira, doncs aquí volem fer això, però avui en dia molta gent ja està arribant a moltes institucions via preu. Jo ho deixo aquí, en tot cas, jo voldria aprofundir en aquestes qüestions que s'han plantejat inicialment de forma genèrica, però centrades en la sobirania energètica, i en tot cas al final, doncs, si hi ha aquest debat, doncs, podem entrar en alguns casos concrets, discutir alguna de les propostes que aquí, o idees que jo he llançat, en comparació al que explicarà l'Olga, si s'integren bé, si no, i què podríem fer des dels nostres àmbits en matèria de Garcí. Bé, moltes gràcies, Sergi. A mi, com ha dit ell, em tocarà fer la part aquesta dolenta, explicar des d'un àmbit més teòric, més de sobiranies, més de... que no arriba tant a la gent. Espero que siguem capaços de transmetre-ho de manera que això sigui entrador. Jo crec que tots aquests processos que ha explicat el Sergi perfectament cal situar-nos, no, dins d'un sistema que és el sistema capitalista. No? El sistema capitalista el que fa és que l'energia deixi de ser un dret o un servei que garantit pel conjunt de que ha de tenir el conjunt de la ciutadania i és una mercaderia. Això el que fa és limitar l'accés a aquesta energia a una part molt important de la població. Tots sabem, no, o coneixem casos de pobresa energètica, però també es pot donar en casos com que en un poble no arriba electricitat perquè per la companyia no hi ha rendible, o trams de carretera on no hi ha gasolineres perquè no és rendible. No? Llavors hem de tenir clar que aquest accés a l'energia depèn molt de si unes empreses privades, no? Que com deia el Sergi són grans multinacionals, poden obtenir un benefici a partir d'aquesta comercialització d'energia. Per tant, amb aquesta estructura que també parlava el Sergi, no? De centres productors i centres consumidors, el que s'està afavorint és això, que només grans companyies energètiques o grans corporacions puguin entrar en aquest mercat d'energia. És a dir, construir grans centrals nuclears, construir grans centrals tèrmiques, construir grans parcs eòlics o centrals eòliques, tot aquest model de grans centrals el que fa és que tu necessites un volum d'inversió molt important per poder construir. Per tant, això difícilment podrà assumir una petita cooperativa i el que es fa sovint fomentats per l'administració, que és qui regula on es poden posar aquestes centrals, tant eòliques com nuclears, com tèrmics, com qualsevol tipus, el que es fa, doncs, per tant, és limitar aquest accés o aquesta capacitat de participació en aquests processos només a grans companyies. Per tant, bueno, llavors, això també, com comentava el Sergi, té un, no, un element molt important, no, que és el tema dels combustibles fòssils. Els combustibles fòssils, per la seva dificultat o per la ubicació dels seus jaciments, per la dificultat d'extracció i transformació en energia útil i per la dificultat dels processos, afavoreix molt bé aquesta estructura que comentàvem capitalista, no? D'un centre productor o un centre d'extracció on es produeixen l'energia i després es transporta cap als centres consumidors. Per tant, es facilita, no, la ubicació privada d'aquests processos abans d'aquestes. Per contra, tenim que les energies renovables, contràriament, no? Permeten aquest model distribuït al que parlava el concepte. No? És a dir, es troben per tot el planeta, són gairebé il·limitades i el seu aprofitament és bastant més senzill. És a dir, la biomassa la tenim al costat de casa,
mare i ràpidament és una escalfor a partir d'ella. Una placa solar no és cara, per tant, qualsevol persona es pot posar una placa solar a la seva teulada i els temes de molins doncs, potser és una mica més costós, però també seria una cosa molt més fàcil que no pas tots els processos de transformació que suposen l'energia nuclear o l'energia gasoil. No? Per tant, amb aquests processos no, molt més propers que permeten les energies renovables, el que facilita és la participació de les comunitats en aquests processos energètics. No? El fet de facilitar aquest apropament de les comunitats en aquests processos, el que permet és escollir les fonts més idònies a escala local, no?, per poder obtenir aquests aprofitaments, prendre consciència de quins impactes tenen aquests processos d'aprofitament i, per tant, que sigui més fàcil revertir aquests efectes que es puguin donar. Per tant, veiem que a partir de processos com els que estem comentant, aquests processos acaben responent, no, a les necessitats d'aquestes comunitats i permeten substituir fonts contaminants per altres de netes i renovables. En aquest sentit, però, una mica fent un paral·lelisme amb el que deia el Roc abans, no, és a dir, no només pel fet de ser renovables, no, com deia el Roc, no només pel fet de ser ecològic ja és transformador, no, és a dir, tenim aquí, no, aquí les Terres de l'Ebre tenim casos molt clars, no, de que pel fet d'introduir molins eòlics no tenim o no hem aconseguit processos de sobirania energètica o processos que han aconseguit canviar aquest model desigual del que parlava el Sergi. Per tant, és necessari, no, parlar de recuperar la sobirania energètica. Una sobirania energètica que la xarxa per la sobirania energètica defineix com el dret dels individus, les comunitats i els pobles per decidir sobre la generació, distribució i ús d'energia, de manera que aquestes decisions s'ajustin a les circumstàncies ecològiques, socials, econòmiques i culturals d'aquestes comunitats i pobles. Per tant, ve de dir una mica el que estàvem dient i en el fons no deixa de ser una mica tornar a la matriu de transformació aquesta que planteja el col·lectiu Taifa, no, el Seminari d'Economia Crítica Taifa, on hem de plantejar, no, quina és la prioritat d'aquestes instal·lacions, quin és l'enfocament de la producció, quina és la distribució i quins són els processos que porten associats aquests processos. Per tant, no, és a dir, per no repetir-me, el que jo havia pensat és començar una mica amb una part més pràctica i anar a veure si realment processos dels que ha plantejat el Sergi podem veure aquesta propietat col·lectiva, és a dir, que totes les persones a qui afectin les decisions d'aquestes instal·lacions participin del control i de la gestió d'aquests processos. Si la producció està enfocada a respondre unes necessitats i uns objectius comunitaris, o bé respon a les necessitats de rendibilització d'unes inversions a unes empreses privades, si la distribució es garanteix, si a través de la distribució es garanteix un accés al conjunt de la població i de manera universal, o bé és una distribució que es fa a partir del preu, no? I això que dèiem, no? I acaba sent una mercaderia limitant aquest accés a l'energia, i si els processos que van associats són processos on no hi ha aquestes estructures jeràrquiques ni relacions de poder, sinó que es fan de manera en processos horitzontals. Per tant, si Sergi, donem ajudes, tornem a les presentacions que havíem comentat. Començava per la llacuna, no? O sigui, a mi, quan m'ho mirava, veig que la propietat, no? Entenc que és una propietat municipal, per tant, podríem dir que la propietat sí que és col·lectiva. El tema de la producció, entenc que és una producció que respon a unes necessitats de poder subministrar energia al municipi, per tant, també entenc que es compleix el tema de la producció social. El tema de la distribució, si bé entenem que disminueix el cost de la factura de la factura de llum al municipi, és veritat que potser no té un efecte al conjunt de la població i, per tant, no, caldria potser intentar anar una mica més enllà. I pel tema dels processos col·lectius, és una cosa que desconec,
No sé si això va sorgir d'un procés de que va ser un alcalde motivat que va decidir posar el molí i som-hi, o realment va anar acompanyat d'una sèrie de processos de dins del poble que va permetre prendre aquestes decisions de manera horitzontal i de manera més participada. Abans de continuar, és a dir, dir que totes aquestes anàlisis que fem, és a dir, valorant absolutament tots els processos i les iniciatives que s'estan presentant i que són absolutament necessaris, és a dir, que no estem aquí fent una crítica dient que no són vàlides, sinó valorant moltíssim el pas que estan fent i veure en quins aspectes es podria millorar, que en cap cas és una pretensió pavant de dir això no serveix per res, sinó al contrari, és a dir, tots els processos que s'han presentat em semblen molt potents, però en aquesta voluntat crítica i de voler intentar avançar cap a processos de transformació global, doncs poder-nos analitzar des d'aquesta matriu de transformació que plantegem. No? El tema de cabassers, no? Si mires la propietat és una cooperativa, per tant sí que entraria, no?, dins d'aquestes propietats col·lectives que parlàvem dins de la matriu. El tema de la producció, sí que sembla, perdó, que està orientada, no?, no a satisfer les necessitats, sinó més a tenir una rendibilitat, per tant, en aquest aspecte entenem, no?, que no compliria tant els criteris d'aquesta matriu. El tema de la distribució, tampoc tenen capacitat d'intervenir, no perquè no vulguin, no és una voluntat d'aquesta gent que pugui decidir sobre quin ús es fa la distribució, perquè en el fons el que fan és enxufar la electricitat a la xarxa, per tant, a partir d'aquí ells ja no controlen cap part del procés, que també és un dels elements que té el sistema elèctric, és a dir, que està molt compartimentat, per tant, incidir sobre tots els aspectes del procés, tant des de la producció, distribució i consum, és complex, no? Llavors, evidentment, no és una crítica cap al projecte en si, sinó veure que amb aquest projecte difícilment podem incidir sobre la distribució. Però en canvi sí que veiem que des del punt de vista de processos col·lectius sí que entenem que el funcionament d'una cooperativa ha de ser horitzontal i que són un col·lectiu de gent que ha pres una decisió i s'ha empoderat, no? O sigui, que sí que ha d'haver anat acompanyat d'aquests processos de consciència col·lectiu. No? Per tant, em sembla interessant. I l'interessant sóc, també podríem analitzar-la, no el conec tant, però entenc que també, no? O sigui, la propietat deu ser una propietat mixta, no? Si no m'equivoco, o sigui, part no, de les institucions i administracions deuen tenir algunes instal·lacions, però també deu haver-hi empreses privades i particulars, no? No? És l'agència pública, eh? Per tant, doncs sí que compliria el criteri, no?, de la propietat. El tema de la producció sí que està clar que es produeix, no?, per satisfer les necessitats energètiques que hi ha dins de l'illa, per tant, també es compliria. El tema de la distribució, no sé com funciona, però almenys que deu funcionar bastant, no?, a partir de preus i, per tant, no s'afecta sobre la distribució. I temes de propietat, no sé, entenc que sí que va ser un procés col·lectiu, no?, de tot el conjunt de l'illa que va decidir caminar cap aquí. No sé, jo em sembla que ho decidiré aquí i si a partir d'aquí no, comencem a seguir amb el debat, discussió... Sí, em sembla molt bé. Algú? Sí? Sí. Molt bé, doncs passem a l'Antoni, no? Sí. Bones. A veure, parlàveu, per exemple, del tema de la llacuna, que parlàveu de que el molí eòlic... que no m'acostumo a parlar una mica. Que el molí eòlic complia bastants els criteris d'eficiència o, diguem-ne així, o de sobirania energètica. Però els molins eòlics necessiten Es que
pugna, entenc que la legislació vigent obliga, per exemple, que el molí estigui connectat a un punt de connexió, que el punt de connexió rara vegada està proper al lloc de distribució. M'ho vull referir que també veig que hi ha moltes mancances de la legislació vigent en aquest tema. Vull dir que existeixen pèrdues des del punt d'on genera l'electre fins on obliga el punt de connexió, en aquest cas suporta la Centesa, i després on distribueixen. O sigui que era només un comentari que crec que és poc eficient en aquest aspecte. En altres temes estava parlant de distribució elèctrica. Però hi ha també distribució, jo que he estat vivint a Dinamarca, allí tenien distribució d'aigua calenta, o sigui, tenien xarxes distribuïdes d'aigua calenta, on tots els recursos per escalfar aquesta aigua les escalfava també els municipis, o sigui, llavors ho distribuïen. I en el tema del cabassers, que parlava de les plaques solars, crec que les plaques solars és una mica més agafada amb pinces, perquè justament les plaques solars no és que diguéssim que siguin gaire ecològiques, perquè produeixen un impacte molt bèstia a l'hora de la fabricació. I a més tenen una eficiència bastant minsa, per tant, és bastant més que discutible el tema de cabassers com a sobirania energètica. Això és un tot un test, sí. Però que era el meu nerviosisme. Ella hi ha una part, no sé si la volia respondre algun... Bueno, una cosa perquè si ho fan... Deixem, doncs, sense micro, ens sentim bé? Sí, sí, molt bé. Val, quan comentaves això del problema que tenim que hi ha de la normativa, en una conferència que vam anar d'en Pep Sales, un crac de lo que és la tecnologia, que ens va dir que la tecnologia, doncs, com tu bé dius, a veure si ho compartiu, per exemple, amb les panels solars, doncs, podem tenir arribar a tenir un problema de necessitat d'un mineral mundial, no? Perquè no podríem arribar a fer tots els panels solars si volguéssim buscar només una energia solar. Però diversos problemes que podríem anar trobant amb cadascun de les diferents renovables que existeixen. Però va dir que tot això, si la regulació els hi permet, els tècnics ja ho tenen solucionat. L'únic problema és la regulació, que són les lleis. És a dir, si les lleis permetessin fer el que tocaria fer d'una manera, si entenem aquí, ecològica, no hi ha de problema tècnic. No hi ha, és un dret de regulació, de regulació i regulació. Què opineu d'això? Amb plaques solars, no. Amb plaques solars, però és que no és necessari fer tot per plaques solars. No, evidentment. El problema tècnic ja estaria solucionat. Que el que hi ha és tan sols un problema de regulació. Què opineu? És una frase que pren d'en Pep Sales, que ho va presentar a la presència de l'Ambient Energètica fa un parell d'anys. És possible. És possible. El que passa és que jo entenc que si no hi ha una disminució en els nivells de consum, no tindrem prou recursos ni naturals ni tecnològics per aprofitar aquests recursos naturals. És a dir, això ha d'anar acompanyat sí o sí d'una caiguda en la demanda que arribi als estàndards mínims vitals que tots necessitem. És a dir, per falta de llum no es moria la gent, per entendre'ns, no? O no només per falta de llum. Vull dir que al final necessitem processió d'electricitat, però l'adequada per garantir uns mínims que estan segurament molt per davall de la demanda que estem fent actualment, igual que en el tema de calor. És a dir, de fred ha fet tota la vida i mentre tinguis una mica de confort tèrmic ja estàs bé, no moriràs de fred a l'hivern. El que tampoc podem pretendre és una màniga curta a l'hivern, per entendre'ns, no? O determinats processos, tant en producció com en consum, que no són l'eficients que poden arribar a ser. Si hem arribat a aquest nivell, diguéssim, de tan baixa eficiència o de gran malbaratament, ha sigut per un tema de preus. És a dir, aquí durant molts anys va fomentar l'increment del consum elèctric, per exemple, rebaixant el preu de venda de l'electricitat. I era una qüestió que tothom aplaudia, i això ho feia l'ANAC, a Espanya va bé. I tothom diu, hòstia, que aquests altres són molt guais perquè ens baixen el rebut de la llum.
I llavors això provocava que la gent, el rebut de la llum, dins del teu, anem a dir, pressupost domèstic, comunitari, d'un ajuntament empresarial, d'una empresa, o que sigui, era una part tan minsa que no t'afectava, per tant no es cativaves, no era un poc d'atenció allò per tu. Llavors tu vinga, fotre-li el pal, vinga, manera curta a l'hivern, i llums enceses tot el dia, i això és una qüestió al final també de costum, és a dir, si tu has patit talls d'aigua quan ets jove, que és el que es passava del poble, ja no cal que t'expliqui a ningú que un grifo no costi això obert. I és una cosa que et surt de natural perquè tu saps que allò doncs, bueno, ho tens incorporat culturalment. Amb la llum, com que sempre ha sigut barat i això no ha tingut cap efecte ni cap impacte en la teva economia, doncs encara no ho acabem de fer del tot, això, no? I doncs, si surts d'una habitació o tal, doncs, la llum oberta, no sé. Això són coses petites, però que es traslladen culturalment a tot el sistema productiu en general i el sistema vital que estem immersos, no? Doncs vinga, dic, per tancar aquest tema. Bueno, per tancar amb l'exposició, no el tema. Si pretenem mantenir els actuals nivells de consum només en renovables, això és impossible. Per tant, hi ha d'haver un canvi cultural, en el sentit de dir, hem d'aprendre a viure amb menys, sense perdre un nivell mínim de confort, tèrmic, d'il·luminació, etc. Que sigui absolutament suficient per seguir la vida endavant, i això ha de ser fet sí o sí en renovables, perquè és que l'altre també s'està acabant, i el que hi ha, tots els moviments geopolítics mundials s'expliquen a partir de com les grans potències i les grans corporacions estan accedint a aquests jaciments últims que estan quedant, la Líbia, tot el desastre que van fotre s'explica bàsicament per una qüestió de jaciments de gas, tot el que està passant a Pròxim Orient s'explica a partir dels jaciments de petroli i de gas i de per on passen els conductes, els gasoductes i oleoductes que han de portar aquest recurs cap als mercats, i tenim tot aquest desgavell a nivell mundial per aquesta raó. Igualment, hi ha el que hi ha i no n'hi ha més. I no hi ha cap element que pugui substituir amb aquests dos grans recursos, que són els motors de l'actual sistema que coneixem. Perquè això s'està, diguéssim, estancant la producció, cada vegada costa més arribar, i aquí tenim les alternatives. Doncs aquestes transicions poden ser ordenades, poden ser, diguéssim, més o menys tranquil·les, no sé si ordenades, o poden ser caòtiques. Doncs aquí està una mica a les nostres mans que en la mesura del possible dels territoris màxims que puguem arribar a cobrir amb aquestes alternatives siguem capaços d'adelantar-nos amb aquest caos, i això és aquesta la necessitat, de la necessitat de prendre virtut, crec jo. No crec que ningú vulgui arribar a fotre's enfrontaments, jo crec que tothom ja ho està veient, això, del canvi que està venint i estan sortint necessitats, no sé si des del punt de vista ideològic, però sí pel preu, no? És a dir, quan... Jo volia explicar un exemple, la partida per dia, que és... El 2012 em sembla que va ser la puja molt el preu del gas, no recordo per quin motiu, però era tot això d'Ucrània i tot això de Rússia. I llavors la gent, el gas, li passa una mica una llesca de llum, no? Perquè si tu veus que ho fa a casa, fa servir llenya o fa servir inclús gasoil, això, diguéssim, el munt de la llenya baixa, no? I llavors, hòstia, n'hi ha d'anar a fer. I el gasoil, doncs, si un dipòsit ho veus baixar, el gas, no? Com que és un contínuo, tu, si no vas a mirar cada rato el comptador, tampoc. Llavors la gent amb això li fotia un pal, anant a manera curta del poble i de les cases a l'hivern, perquè anava amb gas i tot era fantàstic i meravellós mentre era barat, però llavors va pujar. I això va ser Vox Populi, i va començar a socialitzar la problemàtica, quan va pujar de cop. A més, va fer fred, el febrer aquell. I tothom parlava pel carrer d'un problema energètic, i jo flipava, doncs, està bé, que la gent parli d'energia, no? Perquè jo era una mica l'excèntric del poble, doncs, parlant de nuclears, i no sé què. I dius, la gent li va començar a preocupar per un tema de preu. Llavors, una sèrie de gent van dir, hòstia, això pot ser una oportunitat, no? I això és una cosa que jo m'explicava a la campanya electoral del Parlament, i feia pesat, però era quan m'hi trobava més còmode, no? En aquests àmbits, parlant del que més o menys entenc, no? I era explicar que d'aquesta problemàtica em va sortir, se va gestar una cooperativa de subministrament energètic, de calor, bàsicament, a partir de biomassa. La gent que es va posar a pensar i van dir, som capaços d'oferir aquest servei, el que és calor, a un preu més barat a partir d'uns recursos que tenim altres aquí. I van estar pensant en l'estat particular i sí, es va sortir una cooperativa que utilitza biomassa de l'entorn, diguéssim, de Tivissa, Vandellòs, Gaveria,
no? Una part d'aquesta biomassa l'estan fent a través del Consorci de la Serra Llebreria, amb la qual, diguéssim, els fan actuacions de millora en la massa forestal, de gestió de la biodiversitat, estan donant feina, diguéssim, a través d'una empresa d'inserció sociolaboral, i aquella energia la acaben distribuint a un territori més o menys proper. És important, suposo, dir que allà es pot fer perquè els boscos són d'aquella manera. Sí. Bueno, però el que vinc a dir és que ells tampoc han inventat res al final de tot, sinó que totes aquestes muntanyes d'aquí, i potser es van passar una mica de rosca, però totes les muntanyes d'aquí, a principis del segle XX, eren subministradores de carbó vegetal a tot el camp, la banda baixa del camp. No aquests circuits curts, i això es feien machos i someres i amb carros. És a dir, aquest transport a petita distància, és a dir, doncs, bueno, a tot arreu no hi ha de tot, no? I hi ha d'haver aquests petits intercanvis, no? És a dir, al final, i això és una cosa molt petita, molt ridícula, si tu vols des del punt de vista mundial, no? Però són aquestes petites idees que sorgissen en moments de crisi que la gent se posa a pensar, i està molt bé que vagi, que estaria de pensar que no pas per la banda de la queixa i de dir, bueno, mira, no hi ha res a fer. I llavors, això, jo penso que està començant a sortir a diversos llocs. Potser hauríem de començar a fer sobre un inventari d'algunes d'aquestes experiències, veure d'on, no? Com funcionen aquestes crítiques o aquestes anàlisis a partir d'unes matrius, no? I ajudar a millorar tots aquests processos. Mirant una miqueta el que dius del que seria el decreixement, si per exemple li toques la pela, pensar que a Catalunya i Espanya podem produir el doble del pic màxim d'energia que hem tingut, però és que tenim contractat entre tots el triple. Llavors això, no tenim, no sé com ho comentat vosaltres també, i en volta, que per anar a casa t'ha de saltar, fons 5-6 vegades a l'any. I gairebé a ningú ens fa 5-6 vegades a l'any. El contracte que tenim, triplica el màxim que podem produir. I això, ens vol dir més, vull dir, estem parlant més del que toca. Només baixant això també una miqueta ajudaríem doncs, a el que el creixement hi ha. Jo, o sigui, simplement per matisar algun element, és a dir, jo crec que hem d'entendre tot això en pau de processos. És a dir, per una banda, no?, el que comentava el Sergi, és a dir, hi ha d'haver una disminució de la demanda, no?, de l'ús de l'electricitat, però per altra, també, si mires els últims anys, la innovació tecnològica en aquest àmbit ha millorat moltíssim. I ha millorat moltíssim a partir de que les grans empreses ja han començat a invertir diners. És a dir, jo el que vinc a dir és dir, a la que s'inverteix diners, no?, i recursos, diguem, ja no parlo de diners, sinó recursos en pensar en una direcció i no en una altra, no? És a dir, en comptes d'anar investigant sobre frackings i fractura hidràulica i no sé què, igual a veure com anem exprimint més el tema del petroli, doncs centréssim en altres aspectes, segurament trobaríem solucions, no?, a autogestionar-nos a partir d'energies renovables. Llavors, el tema del molí, crec que, o sigui, estem parlant, en tot cas, d'una limitació de la regulació, o sigui, no és una limitació tècnica, no? Per tant, hem de ser capaços, no?, de desbordar aquestes limitacions que ens pot marcar la regulació per fer molins d'autoconsum, diríem, no? És igual que tu en una casa et poses unes plaques solars per autoconsum, doncs tu pots autogestir el poble a partir d'unes instal·lacions de generació connectades a xarxa. Què passa? Que aquí, en aquest estat espanyol, aquesta regulació de fantàstica que tenim no et permet fer aquest balanç zero i és molt més dificultós. Però vull dir que entenguem les limitacions, no?, que són limitacions o bé tècniques o bé legals que es poden superar a partir de processos polítics, no? És a dir, a partir d'una voluntat política és possible, no? Llavors crec que és important remarcar, no?, que no és que no sigui possible, sinó és que ara mateix, no?, la situació està com està. Doncs, direm una mica els nostres objectius i visions perquè sí que és possible. No sé si, no? Crec que... De fet, és que és pervers, això. Vull dir, tu estàs produint la teva electricitat amb el teu molí i has d'enviar-ho cap al punt de connexió, que igual està a 2 quilòmetres, i després tornar a estar per consumir-lo. O sigui, com comentava el Sergi, pues, es perden en el transport l'electricitat elèctrica, és superabsurd. Si per consumir el teu propi, la teva pròpia electricitat l'has d'enviar cap
per un punt, això és una llei regulatòria. Sí, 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 sí. La llei que ha dit que és l'artici i és canviar que digui que es pot fer d'altra manera. Sí, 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 està claríssim. I llavors el tema també de xarxa, és a dir, aquí la xarxa elèctrica és pública. És pública, però sí que té una concessió, diguéssim, en forma de monopoli, d'una única companyia. Llavors aquí l'interessant seria, des d'un punt de vista general, però també particular, perquè els municipis que han començat a pensar en aquesta idea és com remunicipalitzar o com recuperar públicament aquesta xarxa de distribució. Perquè si la xarxa ja és pública de l'escala local, o aquí en el cas, diguéssim, el principal, el que és a nivell general, de dir, doncs aquí regula això, és un sector purament públic, no? Que també passa a nivell legal com fa l'estat espanyol ara, però com que ho té seguit amb una donada en posició d'una companyia, aquesta companyia diu que jo tinc aquí uns drets i per tant jo aquí decideixo el que passa a la meva xarxa, que tinc concedida, però la xarxa és pública. Doncs aquí hi ha un tema de com recuperem aquesta xarxa pública de distribució i a partir d'aquí tu la pots fer més permeable o menys. I és un tema, vull dir, purament polític, això no té una complexitat tècnica excessiva, al contrari. Hi ha dues paraules demanades, d'aquí un quart d'hora hauríem d'acabar per poder tenir temps de dinar i després serà per l'autobús. Si algú vol demanar una prova més especial, i si no, doncs l'Aitana i després tot Joan. Jo em volia complementar una mica, que de fet és fet al·lusió del tema legal, legislatiu. Jo crec que també hem de tenir en compte el tema ambiental, no? Que ara tenim per una banda el tema internacional d'objectius del mil·lenni i l'objectiu 2020, no? El que la gent, molts, les institucions dels polítics s'omple la boca de que vol desenvolupament sostenible, etc. I per tant, en teoria, hi ha una voluntat de reduir aquests impactes i totes aquestes iniciatives de sobirania serien un mecanisme més, un mecanisme més per reduir, per una regla inclusiva, per una justícia ambiental. Per tant, l'opció legislativa o, en principi, voluntariosa, hauria d'existir. Per tant, el projecte de llei de canvi climàtic, en principi també, incloureu les mesures per potenciar energies renovables, mecanismes més cap aquí, l'únic que, d'altra banda, el que acabi sent serà una altra cosa, o si realment això pot ser satisfactori, no? Però són mesures que ajudarien a això, és a dir, que el cap ja és una cosa, ja s'ha dit a la taula, és una opció política, aquestes lleis o regions que es fan, però així l'opció existeix. D'altra banda, ja, que deia el Jarri, que deia, la competència estatal és que això jo crec que s'ha de limitar una mica la cultura de com gestionar aquesta energia que es produeix en un mateix indret i potser això està una mica ballat en societat d'aquesta competència estatal que a més és molt carrinclona, podríem dir, o que funciona d'una manera que no vol deixar anar les seves forces i evidentment la influència de les multinacionals i de les grans empreses que han dit influeixen molt a l'hora de la veritat de fer les lleis o apostar per uns mitjans o per uns altres, no? També com a alternativa s'ha seguit apostant per les energies fòssils com el fracking o l'emmagatzematge de gas quan realment no és factiu ni és factiu per les pròpies, els propis que s'hi creuen, perquè el que ara hi sortí ha estat venent amb un preu molt barat allò que havia obtingut, per tant, també s'ha tirat per terra tot això. Però, en definitiva, que la llei, si vol, pot. L'altra cosa és que ho vulgui. Simplement remarcar un de, crec que dels, no dels punts centrals de la nostra exposició, diríem, que si els objectius del mil·lenni estan molt bé, la llei del canvi climàtic està molt bé, però segurament, no? És a dir, les grans companyies energètiques ja estan optant per energies renovables també. Sí, sí, sí. M'explico, no? És a dir, que segurament el que s'acabarà fomentant a partir d'aquests objectius, aquestes lleis, serà, si no hi posem remei, diria, no? Serà aquest model, no? Igualment centralitzat, a mans de grans empreses, no? Llavors, dir, per això una mica, no? De dir, el canvi cap a renovables no implica un canvi de model, no? És a dir, hem de, a més de que demanar aquest canvi de renovables, que és imprescindible, diríem, també és imprescindible, no?, demanar que totes les relacions que es donen a aquest model també es puguin revertir, no? Sí, sí, sí.
Sí, jo us voldria comentar que, per exemple, en el camp de l'habitatge, el que jo conec, el camp per córrer amb l'estalvi energètic és immens. Vull dir, avui en dia les habitatges que tenim són energèticament totalment deficients. És a dir, jo a vegades poso l'exemple, vivim en uns habitatges que és com si circuléssim amb un cotxe que deixa anar gasos, un fum negre horrorós, que no té vidres, i comptes de vidres hi ha uns cartrons enganxats de qualsevol manera, que el capó el té lligat amb unes cordes i diríem, ostres, aquest cotxe no pot circular. Doncs aquests habitatges que vivim, doncs els hi passa més o menys el mateix. És a dir, a nivell energètic, tenen uns tancaments que es fot l'aire per tot arreu, tenen unes parets carregades de ponts tèrmics que ens obliguen a un consum de calefacció, etc., vull dir, totalment desmesurat, i en canvi, vull dir, no hi ha una política en sèrio, en aquest sentit, de rehabilitació d'aquests habitatges, en substitució de tots aquests elements que produeixen aquestes pèrdues energètiques terribles, i millorar les condicions de vitalitat, diguéssim, dels usuaris. Jo què sé, vull dir, s'han fet el tema de les inspeccions tècniques dels edificis. Això no s'ho creu ningú. Vull dir, si mires la calendarització de tot això, no es compleix res. És a dir, a nivell d'ajudes per tal de fer rehabilitacions en sèrio per estalvi energètic, ni una. Vull dir, ni una. Sí, es fa algo, però molt poc. Per exemple, el sistema SATE, que consisteix en embolicar l'edifici per fora i, per tant, vull dir, eliminar tots els ponts tèrmics, vull dir, és una mesura que té una eficiència brutal i que ens podria permetre, doncs, per exemple, doncs, en un clima com el nostre, engegar la calefacció quasi, i no ho dic de broma, ho dic en sèrio, vull dir, en comptades ocasions durant l'hivern. Fomentar tot el tema de la calefacció per biomassa és inconcebible que en aquest país, perquè tenim, hi ha biomassa per escalfar tot Catalunya, cap problema. I en canvi, vull dir, es fa una escola, i per què en una escola no es pot escalfar amb biomassa? Per què els hospitals no es poden escalfar amb biomassa? És a dir, tota l'administració pública hauria d'anar amb la biomassa enganxada. Doncs tot això, és a dir, perquè estem totalment depenent d'uns productors d'energia que el que volen és que consumim la seva energia, però no que estalviem energia. I aquí aquest és un contrasentit polític immens que crec jo que hi ha un camp per córrer immens. Terrible. Ja comencem a haver aquests canvis, no? Per exemple, a Rasquera tenien l'escola amb gasoil, i quan va començar a pujar el preu del petroli i tot, van dir, ostres, mirem si ho poden passar biomassa. I al final, bueno, primer volíem fer una de la marihuana, i entrem els restos de les plantes, i van dir, bueno, això no els va sortir bé. I al final ho fan amb vi, no? Però vull dir que... Però això està passant, això ja... Per un tema preu, sobretot, no? I en alguns casos també per un tema polític o més ideològic, i estan començant a haver aquests canvis. I aniran a més, i llavors el que diu l'Olegre, si no ho fem nosaltres, ho faran les mateixes companyies elèctriques, o sigui, Iberdrola, Endesa, té tota una gent i tota una línia comercial preparada que ja l'està començant a implementar per facilitar tot aquest sistema. I ells vendre't la biomassa, i ells vendre't l'eòlica, i ells vendre't... Si nosaltres no ho fem de manera prou ràpida, ells ja ho faran per nosaltres i tornem a estar fent amb biomassa o fent amb renovables, sí, però pagant-nos de sempre, no? I al final només tindrem un dels elements que nosaltres plantegem amb una recuperació d'aquestes sobiranies, però tots els altres no es complirà i continuarem estant com estem. No, i incorporar els sistemes d'aïllament tèrmic, per exemple, el sistema SAT, és a dir, no s'hauria de deixar pintar un bloc amb una comunitat de propietaris que no incorporés, això amb les ajudes corresponents, el sistema SAT, que consisteix en un gruix entre amb llana de roca i després la pintura que va per fora, bueno, això tècnicament no explico com se fa, però no hi ha cap complicació, i llavors amb això, vull dir, millores l'estalvi energètic, tens un estalvi energètic per tots aquests habitatges importantíssim.
això ja comença a sortir, perquè s'han fet a Barcelona, es fan fer habilitacions en aquest sentit per l'Estat, suposo que a través d'ajudes de la Generalitat i tal, però que això s'ha de fomentar, perquè és d'una eficiència contrastada important. Una petita puntualització, simplement, perquè quan es parla d'això de la reducció de consum, a mi a vegades em fa por que ens imaginem que tornarem a anar amb les pelmes i amb la llum tancada tota la nit a partir de les 8 perquè ja no serà eficient, no sé què, no? És a dir, i per incorporar millores eficiències com la que estàs comentant, o bé, no? És a dir, tenir clar que un dels grans consumidors d'electricitat es dona en el transport i un transport que respon a un model com el que parlàvem abans alimentari o productiu que no té res a veure amb el que nosaltres plantegem, o grans indústries, no? que de poc tenen a veure amb la satisfacció de necessitats que nosaltres plantegem. Per tant, és a dir, siguem capaços de dir sí, volem reduir el consum, però també hem de ser capaços de veure quins elements volem reduir i quins són necessitats que volem. Pere, hauríem d'anar una mica rapidet perquè s'ha anat molt xar. Jo també tinc gana i tinc gana d'anar-me. El que demanaria seria que féssim l'esforç com a CUP de resumir, per exemple, tot el que hem dit avui, resumir en un manual amb exemples pràctics que coneguem bé. Perquè els exemples pràctics són molt importants. És a dir, jo, per exemple, quan hem parlat els companys de sobirania alimentària, la veritat és que per professional i vitalment estic lluny d'això. Soc sensible al tema, però estic lluny. Llavors, si se'm posen dos o tres exemples a nivell municipal d'iniciatives que hi ha hagut, és més fàcil que sigui capaç d'implementar-ho en el meu poble de Creixell, on l'agricultura ha desaparegut i la pesca ja fa temps que va desaparèixer. Llavors, si veus coses concretes, exemples pràctics, a dir pam, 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 vale, no? Per exemple, el Sergi, amb el tema de sobirania energètica, ha parlat d'un tema que, per exemple, en el meu poble crec que sí que és d'aplicació i que és interessant, i que ja ho coneixia parcialment amb una experiència de Sant Vicenç dels Horts, que és el tema d'aprofitar la neteja dels boscos en zones on el pes de l'urbà i bosc està molt a favor del bosc, o sigui, hi ha bastant bosc i no el cuida ningú, doncs la fabricació a partir del baix bosc d'elements de biomassa en forma de pelets i llavors, bueno, tot, posar en marge tot aquest procés. Simplement això, és a dir, que siguem capaços de fer petits catecismes de sobirania alimentària, de sobirania energètica i amb exemples. Vull dir, no pretenguem fer una obra definitiva enciclopèdica, sinó el que sabem, posem-ho en marxa perquè la gent en els municipis pugui agafar-ho. Avui aquí estem representats pocs municipis del camp, i inclús alguns que els hi vaig sentir parlar, per exemple, del tema de banc de terres i tal, com era gent del Priorat, avui em sembla que hi són. Llavors, clar, no ens ho poden explicar ni poden interactuar amb tot això que hem dit. Per tant, jo crec que hem d'escriure una mica, també, hem de fer aquest esforç. Les diapositives jo les veig molt, molt positives, és a dir, el que ens heu portat és suficientment resumit com per no ser una pallissa i felicitar de passada a tots els ponents i en particular al Taloner que en fi, com sempre, doncs ha introduït molt bé el tema. Molt bé, Pere. Penso que per trencar amb el capitalisme que deia Josep Manel, el que és molt important és trencar amb els marcs conceptuals. Un d'aquests marcs conceptuals molt important és el de que car és preu alt i barat ho és preu baix. Per posar un exemple, un fuet de Tarradellas es produeix a Osona, que és una comarca que produeix porcs. Barcelona produeix diris, per tant, Osona produeix porcs. Són porcs que quan són truges venen d'Holanda, que mengen transgènic que ve del Brasil, que per produir un poc 300 grams de porc necessiten 3.000 litres, és a dir, un fuet de 600 grams necessita 6.000 litres, és totalment antiecològic pel
els quilòmetres que ha fet, que és totalment químic. Darrere dels excursadors d'Osona, no sé si vau sentir de la vaga esposa, hi ha racisme, hi ha feixisme, hi ha precarietat laboral. És a dir, és un fuet que necessita 6.000 litres, que necessita que trenca amb l'ecologisme, que és totalment químic, que porta racisme, que porta feixisme. És un fuet que és caríssim, que és molt car, no és un fuet, potser val 80 cèntims, és un fuet que és caríssim. Aquest és un dels bascos de tots que penso que hem de tancar quan intentem entrar amb el capitalisme. El que passa és que llavors el dubte que em sorgeix a mi, que és el que planteja l'Isabel quan baixàvem i en parlàvem amb el propi la Clara, que és que molt bé aquest discurs és molt maco, però ara vas i li expliques a una família de nou barris que directament no menja carn perquè no els arriba, que tenen talls de subministrament energètic perquè no els arriba. Ara, aquest discurs típic tan maco que has plantat, ara els expliques amb ells. I és quan tornem a l'inici i fem el que parlava José Manuel al principi, que és des de les institucions, des de l'administració, des del govern, des del poder polític, fer aquesta garantia dels drets bàsics per a les persones, com és l'energia, és l'alimentació, i que no ens haguem d'estar fent aquest plantejament del que és car i que és barat i que em puc permetre i que donem aquesta. I per tancar, Xavi? Sí. Parlant de quartos, com deia el Sergi, que és que interessa en el fons al final de la gent i el que interessa quan estàs a l'oposició al seu govern, amb tots els costos que significa el manteniment de la xarxa de distribució. Si ara en un procés constituent, si un país independent per canviar la situació i els pobles poden ser autosuficients energèticament, els diners que t'estalviaries en el manteniment de la xarxa, que a més a més t'estalviaries bastants incendis forestals a l'estiu, tots aquests diners s'ha calculat quan serien per poder revertir a impartir públicament en tot el procés de conversió del sector de producció energètica? Has mirat? Jo no ho he entès, però... Sí, amb els diners que pots fer a mantenir les línies elèctriques... Però és que això ho mantenen les companyies elèctriques, eh? Sí, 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 però si ho nacionalitzessin i canviéssim la legislació perquè no s'hagués d'anar a la xarxa, sinó que cada poble, doncs, la llacuna que hagués d'anar a la xarxa es pogués... I et estalvies tots els cables elèctrics que van des de Vandellós fins a la Llacuna. No? Pues tot aquest cost que hem tenir d'aquesta xarxa de distribució es podria reinvertir aquests diners en fer tot aquest procés de conversió a la producció energètica. És una pregunta tècnica i bastant complexa, però jo crec que el canvi no és tant de dir... si t'entenc una mica, estàs plantejant una mica com illes autàrquiques, una mica cada municipi, i que això no és realista i tampoc és eficient. O sigui, crec que hi ha d'haver connexió, no?, entre els diferents municipis, perquè és això, o sigui, la producció es produeix amb les energies renovables, es produeix quan hi ha energies renovables, és a dir, quan hi ha vent, quan hi ha sol, no? Sí que la hidràulica permet una certa regulació, és a dir, sí que pot jugar una mica, però no és tan fàcil autoabastir-se en el moment en què tenir energia en el moment en què tu vols consumir-la. Llavors, el fet de connectar-te tu amb altres municipis et permet equilibrar aquests nivells de producció i consum o equilibre. Per tant, sí que hauria de canviar l'estructura, no? Si ara és una estructura de xarxa absolutament centralitzada, no?, cap a centres de consum, Barcelona, Tarragona, no?, aquesta zona industrial, no?, algunes de més, i que segurament s'haurien de ser molt més radials i connectats de manera diferent, però no sé fins a quin punt l'estalvi, diríem, saps? O sigui, seria molt important o molt poc, perquè a la vegada també s'haurien de fer aquestes inversions potser més radials, eh? És a dir, que no em costa... Sí, doncs, bueno, gràcies. Gràcies per les aportacions. Farem el tancament del dia d'avui, així una mica ràpid. Només recordar-vos que per seguir treballant una mica amb aquest tema de sobiranies i aplicar-lo més centralitzadament al camp, el 18 de juny estem treballant en fer una jornada a la Canonja per intentar parlar sobre alternatives a la petroquímica, alternatives al turisme de massa i alternatives als complexos comercials que tenim ubicats al camp. Ho fem a la Canonja perquè precisament és un dels municipis que abans era IMD, ara és municipi. Un dels seus problemes per poder esdevenir municipi precisament era perquè Tarragona no volia cedir
tots els diners que rep de la petroquímica, van arribar al pacte doncs, que seria un municipi però la Canonja no rep la part que li toca de la petroquímica fins d'aquí, si sí, era un termini, una carència de 10 anys que s'anava incorporant, em sembla que fa 8 anys que la Canonja ja es va independitzar, queden 2 anys, no sabem què passarà aquí 2 anys i com respirarà l'Ajuntament de Tarragona, però creien que era un lloc idoni per poder fer aquesta jornada. Us convidem i també us convidem a que ens aporteu, o sigui, és molt difícil poder trobar gent que parli de la petroquímica d'una forma crítica, buscant alternatives o intentant reconvertir-la. Llavors, doncs, estem buscant, i si coneixeu algú o si vosaltres mateixos teniu aportacions, doncs serà molt benvingudes el 18 de juny a la Canonja. Llavors ara anirem a dinar a la sageta de foc. Si algú no s'havia apuntat al dinar, doncs sí que s'han fet una mica més per si algú volia apuntar-se. I a les 3, no? Un quart de 4? Sí. A un quart de 4 surt l'autobús. A les 3 surt l'autobús de l'Empèria Tàrraco. Llavors, doncs, així farem baixar el dinar. Anem cap allà. Moltes gràcies.